Ara comencem la ponència en relació a les mancomunitats de municipis i després vindrà el meu company, el professor Luis Martínez, que farà el tema dels consorcis. En relació a les mancomunitats, bueno, el primer que s'ha de dir és que és una entitat local de caràcter supramunicipal constituïda bàsicament per municipis, tot i que amb algunes regulacions autonòmiques també s'ha obert a entitats locals menors, i que doncs, la finalitat és doncs, prestació d'obres i serveis de caràcter local. Des d'un punt de vista de mapa i de com ha evolucionat el tema de les mancomunitats, diríem que les mancomunitats dintre d'aquests ens és potser un dels ens també que més antic, després repassarem una mica els antecedents normatius, i perquè ja des de 1870 es preveieu l'existència de mancomunitats de municipis. Seguint una estadística del Ministeri publicada, ens diu que l'any 75 doncs, hi havia una setantena de mancomunitats de municipis a tota Espanya i que en l'actualitat n'hi ha unes 1.000 també en tot el territori. El que passa és que el desenvolupament i extensió de les mancomunitats no ha sigut de forma homogènia amb totes les comunitats autònomes. Així és, diríem que tenim diferents elements que configuren que hi hagi una potenciació més gran o més petita de les mancomunitats, no? Hi ha factors també geogràfics i de planta municipal, no? Per exemple, doncs clar, les comunitats autònomes que tenen més mancomunitats doncs són les més grans, en sentit Castella, Lleó i Castella-La Manxa. Castella i Lleó és la que en té més, que en té quasi 300 mancomunitats, i ve donat per, clar, per una gran extensió. Estem parlant de la comunitat autònoma més gran d'Espanya i és més gran que alguns països d'Europa i que disposa de 2.000 municipis. Això crea un gran minifundisme o un problema de planta que provoca doncs, que hi hagi moltes mancomunitats. En aquestes mancomunitats grans podem trobar que el 80% dels municipis doncs, pertany a alguna mancomunitat. També un altre factor que hi hagi més mancomunitats o menys en determinats àmbits territorials, doncs també és la creació o no d'ens territorials intermedis. O sigui, també aquelles comunitats autònomes que han apostat doncs per models territorials com les comarques, com a nivell de Catalunya, doncs aquí es veu que no s'ha pivotat molt més les comarques que no pas les mancomunitats. A nivell de Catalunya podríem dir que estem en un nivell mitjà de mancomunitats, doncs se'n disposen 60, però i en canvi de comarques, perquè també a nivell el legislador català, diguéssim, ha desenvolupat i ha promocionat molt més les comarques, l'organització comarcal de Catalunya, fins i tot en el sentit de delimitar d'alguna manera la creació de mancomunitats, si el seu objecte social tenia que veure amb el programa d'actuació comarcal en relació a les competències que exercien. I, per tant, doncs, aquí a Catalunya sí que estem en la franja de meitat, que el 50% dels municipis de Catalunya pertanyen a alguna mancomunitat, però hi ha municipis que en tenen molt més. Hi ha comunitats autònomes que tenen moltes més que mancomunitats. També un altre, diguéssim que a nivell de Catalunya l'entitat que ha tingut més exitosa serà la dels consorcis, que després ens parlarà el nostre company, perquè sí, n'hi ha quasi 160 consorcis a tot Catalunya. En comunitats autònomes de les que tenen menys mancomunitats, volíem destacar doncs, les Illes Balears, que només en té una mancomunitat. Clar, aquí és degut perquè doncs, estem parlant d'unes illes que bàsicament són, diguéssim, tamany geogràfic petit, llevat de Mallorca, i és on hi ha l'única mancomunitat. I el fet que aquí els consells insulars potser fan aquesta funció de caràcter de serveis supramunicipals. Per tant, tenim factors per entendre el creixement de les mancomunitats en els diversos territoris. Doncs un és el tema geogràfic, el tema de planta municipal, el tema d'organitzacions territorials que es facin per part de les comunitats autònomes, el tema de tradició. Per exemple, el País Basc, doncs, malgrat no ser
és un territori bastant homogeni des del punt de vista municipal, però és una de les comunitats autònomes que té més, també més mancomunitats en relació al nombre d'habitants que té, no? I, en canvi, hi ha d'altres, com Andalusia, que, doncs, malgrat la seva extensió, no s'ha acostat clarament, es veu, pel tema de mancomunitats. I després el factor, doncs, determinant també és que la promoció que s'hagi fet per part de les diferents comunitats autònomes respecte a les comunitats. Llavors tenim comunitats autònomes que han apostat clarament pel tema de les mancomunitats i fins i tot han fet lleis especials. Aquí tenim, doncs, la Comunitat Autònoma de València i Extremadura, que tenen una llei específica per a les comunitats, per a les mancomunitats de municipis, mentre que la resta de comunitats només regulen, doncs, aspectes del que és les mancomunitats amb les seves lleis de règim local. I també tenim comunitats autònomes que estan fent una promoció important de les mancomunitats perquè estan creant un mixte entre mancomunitats i comarques, perquè el que fa la comunitat autònoma és delimitar uns àmbits territorials, que poden ser comarques o altres denominacions que utilitzin les comunitats autònomes, i llavors promocionen que es facin comunitats de municipis en aquests àmbits territorials. O sigui, una mica les territorialitzen. Si es creen aquestes mancomunitats en aquests àmbits prefixats per les comunitats autònomes, doncs aquestes comunitats tenen uns ajuts, doncs, ja de subvencions per la seva posada en marxa i, a més, poden ser receptores de delegació de competència o serveis per part de la comunitat autònoma. Per tant, és un mixte entre una entitat territorial, perquè no ho són, les mancomunitats no són entitats territorials, però que sí que els fan estructurar en forma territorial per al desplegament de serveis per part de les comunitats autònomes. Feta aquesta visió general d'una mica quin és el marc que tenim de mancomunitats a Espanya i en concret a Catalunya, que diguéssim, doncs, a Catalunya, doncs, en resum, hi ha 60 mancomunitats, tenim 42 consells comarcals i tindríem 160 consorcis aquí en aquest, com a entitats d'àmbits de, diguéssim, de supramunicipalitat de primer nivell, no? Llavors, el que passaríem ara és una mica veure els antecedents històrics i el marc actual de les mancomunitats, no? Com deia, les mancomunitats són de les entitats supramunicipals que, doncs, s'han regulat des de fa més temps. En concret, la llei municipal de 20 d'agost de 1870 ja regula la possibilitat que hi hagi mancomunitats de municipis. Això també es recollirà amb l'Estatut Municipal i Provincial de 1924. La República, la Segona República, doncs, també ja va preveure la possibilitat que hi haguéssim en comunitats i, en concret, la llei municipal de 31 d'octubre de 1933 ja va preveure que l'existència de mancomunitats. També a Catalunya es va aprovar durant la Segona República una llei, la llei municipal de 14 d'agost de 1933, que va preveure, doncs, la possibilitat que hi haguéssim en comunitats. També val a dir que, contràriament al que passa ara amb aquesta legislació preconstitucional, es permetia, doncs, que a part de mancomunitats de municipis hi haguessin mancomunitats provincials o de cabildos o consells insulars. I això va provocar, doncs, que, per exemple, a Catalunya, l'any 1913, es creés la Mancomunitat Interprovincial de Catalunya, formada per les quatre diputacions catalanes, i que, doncs, aquesta es va crear el 1913. Després d'això vindria l'època franquista, que, doncs, amb el seu règim corresponent, però amb les seves lleis, va seguir mantenint, doncs, la possibilitat que hi haguéssim en comunitats. Així tenim, en primer lloc, la llei de bases de l'any 45 i el text refós de l'any 50, que preveuen la possibilitat de mancomunat de municipis i també de províncies. Després, també amb la llei de l'any 75 i el seu text refós de l'any 77, es preveu l'existència de mancomunitats, i també amb el decret de 15 de juny de 1972. Cal dir que sí que es podien constituir agrupacions voluntàries en base de mancomunitat o agrupacions forçoses per la prestació de serveis que regulava, doncs, aquesta normativa, però sí que durant la diferència entre l'època franquista i després l'època constitucional és que durant l'època franquista, malgrat era una possibilitat
la de constituir-se en comunitat de municipis, aquesta doncs, estava passada pel filtre de l'autorització governamental, que no era un filtre o una autorització de caràcter legal, com és en l'actualitat, sinó que era una autorització governativa i d'oportunitat amb la qual doncs, es decidia el govern de Torra la creació o no de mancomunitats. De fet, volem dir que amb tota aquesta història, fins a l'any 75, doncs, només se'n van crear 75 mancomunitats, per tant, tampoc hi va haver molta esplendor. Després de tot això ve la Constitució de 1978, que, amb el qual no seguim mantenint la legislació franquista, però clar, sí que l'article 540, 541 i 542 fan referència doncs, a l'autonomia municipal, a l'autonomia provincial, i dintre d'aquesta doncs, es regula la possibilitat de que es creïn agrupacions diferents de les províncies per a la prestació de serveis, com serien doncs, les mancomunitats. I, per tant, doncs, què passa? Que llavors doncs, ja la Constitució, malgrat que ara no tinguem la llei de bases de l'any 85, ja una mica transforma la forma de fer, de com crear les mancomunitats. I, per tant, ja hi ha una sentència del Constitucional amb la qual, per un cantó, ens diu que el criteri que es mantenia fins ara de que les mancomunitats no es podien crear si no tenien autorització governativa de legalitat i d'oportunitat, ara només pot ser a partir de la Constitució, doncs, aquesta possibilitat que tindrà l'Estat o les comunitats autònomes en funció de l'aprovació dels estatuts passa a ser una autorització purament legal i no d'oportunitat. Després també reforço una mica aquesta idea d'autonomia municipal per a la creació d'ens com les comunitats, la Carta Europea d'Autonomia Local, que si va ser aprovada l'any 85, no va ser ratificada fins l'any 89 per part de l'Estat espanyol. Aquí arribaria, després de tot això ja entrem amb la llei 7/85 i tindríem la legislació constitucional, que està configurada per la llei 7/85, que regula doncs, el dret d'associació i de crear doncs, comunitats de municipis. També tenim la regulació que regula en el text refós 781/86, de 18 d'abril, el text refós legal de les legals en matèria de règim local, i després el Reial Decret de Població i Demarcació. Aquí el que es configura a partir de la Constitució doncs, és una legislació bàsica per part de l'Estat, una legislació que puguin dictar les comunitats autònomes i després una legislació supletòria que seria per part de l'Estat. El que representa la legislació bàsica, si us conscriuríem a la llei 7/85, 2 d'abril, aquesta doncs, la regulació que era molt poca, que bàsicament la tenim amb l'article 44 i següents en relació a les mancomunitats, tindria un caràcter bàsic i aquest caràcter bàsic doncs, vincularia a la legislació posterior de les comunitats autònomes en el sentit de que no poden desenvolupar però no contradir aquesta normativa bàsica. Per contra, la regulació que tenim en el text refós del 781/86, aquest text refós sí que ja té un caràcter supletori, tal com indica el propi text refós, i així la regulació que trobaríem en l'article 35 i 36 seria supletòria de que no hi hagués normativa autonòmica al respecte. A nivell de Catalunya, doncs, com sabem, la Generalitat ha incidit en relació a les mancomunitats mitjançant doncs, el text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya i després per un decret pel qual també desenvolupa el que és el règim de les mancomunitats. No? En concret és el decret 244/2007 que també regula aspectes, entre altres, els que ha de preveure, diguéssim, els estatuts de les mancomunitats i la nominació dels òrgans. Aquí, diguéssim, la regulació per part dels comunitats autònomes, per fer una mica contextualització general, en relació a les mancomunitats, diguem que la majoria de mancomunitats, doncs, la majoria de comunitats autònomes han regulat les mancomunitats, però dintre de les seves lleis de règim local. A excepció de dos comunitats autònomes, que trobaríem Astúries i Cantàbries, que no han desenvolupat aspectes normatives en règim local i aquest se'ls aplicaria doncs, en respecte a les mancomunitats, tot el que és
el que és la legislació de l'Estat, tant la bàsica com la supletòria. I després tenim l'excepció, que són dos comunitats autònomes, que és Extremadura i la Comunitat Valenciana, que aquests tres han dictat, doncs, dos legislacions específiques, trobem dues lleis, doncs, molt complertes, perquè doncs, regulen abastament el règim jurídic de les mancomunitats. I llavors allà trobem la regulació més acurada que podem trobar respecte a les mancomunitats, perquè sí que podríem dir que la resta, la regulació efectuada per la majoria de comunitats autònomes, i en concret la comunitat catalana, és d'una regulació de mínims, deixant un marge molt ampli als estatuts per poder desenvolupar i regular tots aquells aspectes que no estan ni en la llei de l'Estat ni en la llei catalana. En relació a l'altre aspecte, passaria més als estatuts de les mancomunitats, que és la carta fundacional de lo que és de lo que seria les comunitats, les mancomunitats de municipis. I aquí tenim, doncs, que per un cantó l'article 36 del text refós 781, Real Decret Llei 781/86, en qual regula una regulació mínima de lo que ha de contenir, doncs, els estatuts de les mancomunitats. També la legislació catalana, en el text refós, doncs, el 2/2003, el text refós de la Llei Municipal i el Règim Local de Catalunya, ens diu quines coses hauríem d'afegir aquesta regulació de l'Estat. No? Es diu que els estatuts posen el compromís de drets i deures dels municipis afectats, els òrgans de govern, el nombre de designació de representants dels municipis associats, la forma de designar els representants dels municipis i la forma de nomenar i revocar, doncs, els òrgans de govern de les mancomunitats. També ens diu que s'hauria de regular en els estatuts la forma de liquidació, la relació entre els municipis i les comarques, també això hauria d'estar regulat en els estatuts, etc. I després el decret 244/2007 del Reglament de Demarcació Territorial de Catalunya amplia el contingut dels estatuts en relació a que, doncs, hi ha d'haver l'elecció, com s'elegeixen i es distribueix el president i els membres dels òrgans diferents. Ens diu que ens anomena, diguéssim, com hauria de ser els òrgans mínims de les mancomunitats. Així, doncs, estableix que hi ha d'haver un president o presidenta, un vicepresident o vicepresidenta. Ha d'haver una assemblea, que és el màxim òrgan, i aquí sempre hi ha d'haver una representació de tots els municipis que hi participin. I després que hi ha d'haver una comissió especial de comptes. A part d'això, aquests serien els òrgans que a nivell de Catalunya, doncs, seria obligatori que existissin i que, per tant, els haurien de regular els estatuts. Però això no obsta que, llavors, amb el marge que tenen els estatuts, que es creïn altres òrgans, com juntes de governs, comissions informatives o d'altres aspectes que es considerin regulars. De fet, com que el marge és ampli, és important que, diguéssim, els estatuts regulin tots aquests aspectes. L'altre tema és com s'aproven i com s'aproven els estatuts i com es constitueix una mancomunitat. Com veurem, és un procediment complex, perquè, doncs, si volem constituir una fundació, una societat, un organisme autònom, fins i tot un consorci, és el procediment de constitució és molt més simple. No sé si perquè és la regulació de les mancomunitats és molt antiga i s'ha anat arrastrant, tenim una regulació de com constituir una mancomunitat que la veritat és bastant feixuc i complicat en relació a tots aquests altres drets. I potser també pot ser aquesta poca flexibilitat i poca rapidesa que hagi fet, doncs, que hagin crescut altres entitats municipals com pot ser els consorcis, no? Perquè com es crea, doncs, una mancomunitat? Aquí tenim, doncs, el règim bàsic de l'Estat, però allò més el que aplicaríem a través de la normativa catalana, doncs, s'ha de fer un primer acord per part dels municipis que vulguin pertànyer a la mancomunitat. Aquest acord, en principi, és per majoria simple. A Catalunya hi ha altres llocs que s'han establert, les comunitats autònomes, que s'estableix, doncs, que sigui per majoria absoluta.
I després d'aquest acord de manifestar la voluntat de constituir-se, també nomena un representant que ha de formar part d'una comissió restringida. Llavors es preveu que aquesta comissió restringida elabori un projecte d'estatuts que l'ha de sotmetre a debat i aprovació de tots una assemblea amb la qual hi han de participar tots els regidors de tots els municipis integrats. Totes les regulacions de les comunitats autònomes han intentat buscar fórmules d'apoderaments, de delegacions, de crear comissions, perquè realment una comissió de tots els regidors per crear una mancomunitat és una cosa bastant poc operativa. No? Aquí, doncs, a nivell de Catalunya, es fa que una mica la feina es faci a través d'aquesta comissió, que està formada per un representant de cada municipi i que aquests són els que elaborin els estatuts i que després doncs, la reunió aquesta de l'assemblea sigui una mica formal i de tràmit, però que s'ha de fer. Aleshores, doncs, l'assemblea, a proposta de la comissió formada per tots els representants dels municipis, aprova el projecte d'estatuts. Aquesta aprovació se sotmet per majoria simple dels membres que en formen i s'ha de sotmetre a informació pública. Aquí també és qui es preveu a nivell de Catalunya que el municipi de major població sigui el que ostenti una mica la presidència d'aquesta assemblea i que sigui el que s'encarregui doncs, de convocar les reunions i també el secretari d'on estigui el president sigui el que faci de secretari d'aquesta assemblea. Per tant, i llavors doncs, es convoca l'assemblea, es dona el vistiplau als estatuts i a partir d'aquí se sotmet informació pública. Si hi ha, després, si es produeixen al·legacions, es torna a reunir l'assemblea i les resol. I a partir d'aquí, ja un cop resoltes, doncs es passa als municipis per tal que ratifiquin doncs, l'aprovació dels estatuts. En aquest sentit, aquests acords ja d'aprovació dels estatuts sí que han de ser per majoria absoluta i això vol dir doncs, que requereix informe preceptiu de secretari, interventor, etc. I un cop aprovat, doncs, i llavors aquí també els estatuts, és bo que la publicació es faci també de forma conjunta, s'ha de remetre doncs, els estatuts a la Generalitat. També una cosa que m'he deixat és que prèviament o simultàniament a la informació pública s'ha de demanar informe preceptiu a la Generalitat en relació als estatuts. Ja no fa falta demanar informe als Consells Comarcals, perquè això es va suprimir, però sí que diu que l'informe de la Generalitat el farà un cop escoltat els Consells Comarcals afectats. I també fa falta demanar informe a les diputacions corresponents afectades, perquè això està establert com a legislació bàsica amb la llei 7/85. En tot cas, un cop passat tots aquest període, doncs, si un cop està aprovat i publicat, doncs, es fa la inscripció en el registre d'entitats locals de la Generalitat i de l'Estat. La publicació dels estatuts s'ha de fer en el DOC i també en el Butlletí Oficial de l'Estat i a partir d'aquí ja es pot constituir doncs, la mancomunitat. Aquí, com veiem, la llei també quan es fa referència a com es tramita l'aprovació i constitució d'una mancomunitat, ho tracta com un expedient jurídic, redacció d'estatuts, al·legacions, tal, punt. O sigui, no s'exigeix, i hauria de ser una bona praxis, el per què constituïm una mancomunitat, per què no constituïm un consorci, per què una societat mixta, però no. Clar, hi ha d'haver un expedient previ, encara que la llei no ho exigeix, en el sentit de discernir no? aspectes econòmics, tècnics i jurídics també en relació a quina és la fórmula més adequada, si és una fórmula més adequada la mancomunitat, si ho és un consorci, si ho és una altra fórmula. Aquí realment la llei només ens transcriu un pur exercici de tramitació ordinària jurídica i això no és una exigència, però és evident que és important fer-ho. A partir d'un cop tenim aprovat els estatuts, s'ha de constituir doncs, s'ha de constituir la mancomunitat. No? Aquí, qui convoca aquesta mancomunitat, en quins terminis, això no està establert ni amb la llei bàsica de l'Estat ni amb la legislació, també que no és massa àmplia de la Generalitat, sí que ho és amb aquestes comunitats autònomes que tenen lleis específiques,
I, per exemple, Madrid diu que s'ha de fer en el termini d'un mes a partir de l'aprovació de l'Estatut, s'ha de constituir la comunitat, i tots aquests aspectes a Catalunya els hem de regular en els Estatuts, perquè si no, no tenim norma de per quan, a partir dels Estatuts, quan s'ha de constituir el que és la comunitat. En tot cas, qui ho tindria que fer, també aquí no s'especifica, en els Estatuts també ho podríem especificar, però podríem dir que si és el president de l'Assemblea, és el municipi més gran que s'ha encarregat de gestionar aquesta Assemblea, doncs que seria l'encarregat de convocar els membres per constituir-se en comunitat. No? També dic que a Catalunya les mancomunitats de municipis només poden estar constituïdes per municipis, però sí que hi ha altres comunitats autònomes que permeten doncs, que les mancomunitats de municipis també hi participin, municipis i entitats locals menors o entitats descentralitzades. Aquí en concret, doncs, Extremadura i València doncs, permeten aquesta participació conjuntament amb els municipis que hi hagi entitats locals menors. A nivell de Catalunya no està regulat, ni que sí ni que no, però sí que hi ha un dictamen de la Comissió Jurídica Assessora amb el qual doncs, dictamina que no, com que no hi ha regulació, no hi poden participar les entitats locals menors. I, per tant, a nivell de Catalunya sembla que doncs, està tancat, està barrat la possibilitat aquesta de que hi puguin haver doncs, entitats locals menors conjuntament amb els municipis. Bé, hem vist, doncs, tota la tramitació, que és complexa i llarga perquè per l'aprovació d'uns estatuts, i doncs comparem amb un consorci, una aprovació inicial, informació pública, aprovació definitiva i ja està, i que, a més, doncs, la complexitat, doncs, perquè la Generalitat ha d'analitzar amb el seu informe si les competències, que això després ho parlarem, doncs, dels municipis, de la Comunitat de Municipis, pugui incidir en els programes d'actuacions comarcals. No s'ha de demanar informe, però sí que ho ha de tindre en compte la Generalitat a l'hora de qualsevol informe, ha escoltat els seus corresponents consells comarcals. Tenim fet, aprovat els estatuts, s'ha de constituir, això doncs, hem dit que ho tindrem que regular els estatuts, i llavors aquí ja es passaria la Constitució, que aquí doncs, tindrem que, doncs, per constituir una mancomunitat, aquí se'ns aplicaria o aplicaríem, doncs, si no ho tenim en els estatuts, el règim que tenim pels ajuntaments. És a dir, perquè això també el reglament, el ROF de l'Estat i també el decret català estipulen que en allò que no estigui regulat a la normativa i allò que no estigui regulat a la normativa de l'Estat supletòria ni a la normativa autonòmica, doncs s'aplica el règim dels òrgans dels ens locals generals dels municipis. Per tant, en cas de buit legal que no ho tinguéssim regulat amb els estatuts ni amb la normativa específica de les comunitats, doncs se'ns aplicaria supletòriament doncs, la normativa dels ens locals. Per tant, doncs, aquí procedim a la constitució de la mancomunitat, però això implicaria doncs, que els membres designats per formar part de la mancomunitat han de prendre possessió, hauríem de crear una mesa d'edat, per elegir el president. S'ha de fer també el que es diu la declaració de béns, interessos i d'impossibles incompatibilitats i, per tant, això és un requisit previ per poder prendre possessió del càrrec i que no valdria, i això sé que és usual en la praxis poder-ho fer i molts consells comarcals ho fan, que la declaració que ha fet l'alcalde o el regidor en el seu municipi sigui la que remet al Consell Comarcal o a la Mancomunitat els efectes de donar compliment a això. Això us dic també per praxis, perquè doncs, jo també en una Mancomunitat on estava també hem fet aquesta interpretació de que la declaració que s'havia fet als ajuntaments ja es podia servir per les Mancomunitats, però bueno, aquí doncs, es va entendre el requeriment de l'oficina antifrau i ens va dir que això no era possible i que potser tenen raó perquè evidentment hi ha causes d'incompatibilitat que no ho són a nivell municipal, però que sí que ho podrien ser a nivell de mancomunat, de mancomunitat. No? Si algun dels membres que forma part de la mancomunitat, doncs, per exemple, és treballador de la mancomunitat. Es vol crear una mancomunitat per realitzar un servei que algun ajuntament té delegat, gestió indirecta del servei a una empresa privada,
Com s'ha de procedir? Liquidar el contracte dels ajuntaments que tinguin el servei delegat? Les mancomunitats poden realitzar els serveis? Poden delegar el servei en gestió indirecta? No ho entenc, eh? Si es vol crear una mancomunitat per realitzar un servei, algun ajuntament té delegat, té delegat a gestió indirecta del servei. Entenc que el que pregunta és si un ajuntament té un servei contractat externament, no?, amb una empresa, i que es vol delegar aquesta competència amb la mancomunitat. Sí, això és possible fer-ho, en tot cas, doncs, els estatuts haurien de preveure que aquesta competència doncs, estigui en el si de la mancomunitat. Si és així, doncs, bueno, el que llavors l'Ajuntament forma part de la mancomunitat, li delega aquesta competència i a partir d'aquí doncs, se subrogaria la mancomunitat en el contracte i després, quan s'acabés, doncs, ja decidiria si es fa per gestió directa o serveix per gestió indirecta. Si la mancomunitat pot prestar els serveis de forma igual que l'Ajuntament i si es delega amb la competència per la integració de l'Ajuntament en aquest servei, doncs sí, subrogaria la mancomunitat. En relació a la prestació de serveis, exemple, residència municipal, què és millor, fer-ho mancomunitat de municipis o creant una empresa pública empresarial 100% públic? Són municipis de diferents comarques. Això sí que és una decisió que s'escapa de... Les dues serien vàlides jurídicament, però allò no es vol analitzar vosaltres a veure quina és la fórmula més adequada des del punt de vista competencial, perquè el tema de residències tampoc depèn de quin tipus de municipi serà una competència impròpia, que això també ho heu de mirar. Les dues fórmules serien vàlides. És més fàcil crear una societat municipal que crear una mancomunitat, però llarg que és, això està clar. Després la mateixa persona diu, per crear una mancomunitat pot ser municipis de diferents comarques i províncies? Sí. No hi ha d'haver continuïtat territorial, per tant pot ser diferents comarques, províncies i fins i tot comunitats autònomes, sempre que les diferents comunitats autònomes tinguin una regulació que ho permeti, això. Hi ha una pregunta al xat, que no sé si l'heu vist, que posa que els municipis es poden mancomunar per servir d'abastament d'aigua potable. S'ha indicat que es poden mancomunar per servir de sanejament. M'agradaria aclarir si es poden mancomunar pel de sanejament en alta i el sanejament en baixa, clavegarà. Sí, jo crec que aquesta ja l'he contestat. Sí? Perfecte. Que en principi sí, però que el tema d'alta, que llavors es pot mancomunar allò que és una competència municipal. Quan no és una competència municipal, doncs no es pot mancomunar. I que el servei a Malta doncs depèn de que si és el municipi, en funció de la població, pot tindre aquesta competència o no, perquè normalment és una competència de la Generalitat que exerceix a través d'entitats supramunicipals, com la mancomunitat o com els consorcis o comarques. Bon dia a tothom. Gràcies per l'escola i Isidre, que és el coordinador, per donar-me l'oportunitat d'abordar aquest tema dels consorcis locals, que no és un tema fàcil, és un tema controvertit i de manera que doncs, intentarem abordar els diferents aspectes que caracteritzen aquesta figura. A veure, aquí teniu l'índex, de manera que són 10 apartats que intenten abastar la gran majoria de temes, tot i que sóc conscient que alguns quedaran, si més no, sense tractar i per això, diguem-ne, la part del col·loqui final o el de les preguntes serà útil. Bé, el punt de partida seria, si més no, el que fa referència als tipus d'activitat de les entitats públiques, òbviament posant l'accent en l'àmbit local. I ja sabem que hi ha serveis públics, hi ha foment, hi ha intervenció administrativa, hi ha iniciativa econòmica, hi ha exercici de les funcions públiques. Doncs bé, els consorcis poden desenvolupar-les totes, de manera que hi ha algunes que, òbviament, són més les que es desenvolupen, seria l'àmbit de serveis públics, però bé, amb el conjunt, efectivament, aquest treball o aquesta exposició té un arrel en un llibre que aviat sortirà de l'editorial Aranzadi i això va donar oportunitat de fer una anàlisi en el conjunt de l'Estat. Deia, doncs, que mentre ens jugaven d'adequar, cosa que agraeixo, que la regulació dels consorcis, com bé saben, arrenca amb la Lrsal, és una regulació molt ambiciosa. Jo sóc bastant crític perquè molts dels aspectes que volia solucionar, en alguns casos no dic que no s'hagi produït, però en altres casos ha
produït noves, nous interrogants. Per tant, aquesta serà una conferència amb la qual, bueno, doncs, hi ha aspectes controvertits i aleshores el que sí que intentaré serà donar la meva opinió amb una, amb un plantejament, diguem-ne, positiu per solucionar les dificultats. Segurament seran aspectes o seran avaluacions, judicis polèmics o controvertits. En tot cas, és un defecte de la llei, perquè la llei hauria de ser, des del punt de vista de la seva aplicació planera, i sobretot donar solucions als problemes, i si em permeten la ironia, i no buscar problemes per a les diferents solucions que hi ha, perquè estem parlant de la gestió de serveis públics, els consorcis presten serveis públics, duen a terme activitats de tota mena, i per tant la llei, en tot cas, òbviament, dintre del que seria el marc configurador de la seva actuació, hauria d'oferir respostes clares als problemes que plantegen. I més aviat sembla, i perdonin que sigui crític, un catàleg, un rosari de limitacions i aspectes que siguin problemàtics des del punt de vista de la seva actuació. La primera diapositiva que elaborem, en tot cas, el que arrencava era respecte dels tipus d'activitats possibles dels consorcis. I ja els he dit que poden desenvolupar qualsevol tipus d'activitat, tot i que majoritàriament desenvolupen activitats de serveis públics. També poden desenvolupar aspectes de foment, intervenció administrativa segurament menys, iniciativa econòmica també menys, però fins i tot també l'exercici de funcions públiques. Hi ha consorcis que recapten tributs i, per tant, duen a terme aquest exercici de funcions públiques. Dintre d'això, el que és els consorcis formen part del capítol de gestió directa, perquè estem parlant de gestió que es desenvolupa per part d'una entitat pública, després precisarem els seus aspectes, i per tant seria dintre del que seria la gestió directa. Gestió directa, a més, que es presta mitjançant la gestió associada, és a dir, a partir de la associació que es produeixen entre dos o més entitats, després veurem quin tipus d'entitats són, i aleshores doncs, duen a terme aquesta actuació. En qualsevol cas, des d'un punt de vista conceptualment general, estem parlant d'una descentralització, perquè efectivament es produeix una transferència de funcions des de les administracions consorciades, però la descentralització, inicialment la funcional, que és la que es produeix també en organismes autònoms, amb les entitats públiques empresarials, fins i tot amb les societats mercantils locals, aquesta descentralització funcional, en el cas dels consorcis, perfecte. Sí, estic ja a la diapositiva 4, a la pàgina 4. Moltes gràcies. I a la part de baix. Deia, doncs, que a més de la descentralització administrativa, que té aquest criteri funcional, en el cas dels consorcis, com també el de les mancomunitats, amb la exposició que m'ha precedit, hi ha un germen polític en el sentit de que, bueno, s'afegeix un plus que ajuntaments, diputacions i consells comarcals decideixin associar-se i prestar aquests serveis. Bé, amb això acabem aquesta transparència. I si passem... Ja està. Molt bé. Moltes gràcies. Esperem que ara ja discorri amb normalitat. Bé, aleshores aquí hi ha, diguem-ne, el que ha estat l'evolució de les diferents personificacions instrumentals. Tenim organismes autònoms, entitats públiques empresarials, societats mercantils locals, mancomunitats i consorcis. I veiem com el 2013, estem parlant de xifres a Catalunya, hi havia 319. És el punt àlgid d'aquest creixement d'aquesta figura. I de resultes, en part ja, bàsicament jo crec que és la conjunció de dos factors, la crisi econòmica i també l'Arsal, s'inicia una disminució. Disminució que el 2020 els porta a ser 228, és a dir, des del 2013 al 2020 es va reduir 91, prop d'un 28,5%, i a l'última línia, amb la consulta que vaig fer aquest dilluns, se situa a 222 a Catalunya. Per tant, continua sent una xifra altíssima, 222 en el conjunt de Catalunya, però certament s'ha reduït respecte d'aquests 319 que hi havia
doncs, abans de l'aprovació de l'Arsal. En el conjunt d'Espanya, tenen la xifra amb Esquerra, són 708. Per tant, el percentatge, això són xifres oficials, són xifres del Ministeri d'Hacienda, que, per tant, s'han de prendre com a rigoroses i com a certes, perquè són ells els que tenen tota aquesta informació, que, a més, ja procuren que els interventors els hi facilitin d'una manera, diguem, regular i contínua, i per tant aquestes xifres haurien de ser unes xifres certes. Vegin, per tant, aquest percentatge de 222 amb un conjunt de 708 que acredita, bueno, pues que Catalunya és segurament la comunitat amb un nombre més elevat de consorcis. Bé, passem a la pàgina següent, si us plau, a la pàgina 6. La definició actualitzada dels consorcis la tenim a la Llei de Règim Jurídic, a l'article 118. Que les defineix com a entitats de dret públic, amb personalitat jurídica pròpia i diferenciada, que són creades per diverses administracions públiques o entitats del sector públic institucional, això en farem, si més no, alguna citació posterior, entre si o en participació d'entitats privades, sense cap més afegitó. És a dir, ha desaparegut aquella previsió anterior que la legislació catalana parlava d'entitats privades sense ànim de lucre. Aquesta afegita ha desaparegut. Per tant, entitats privades, qualsevol d'elles. Però el desenvolupament d'activitats d'interès comú a totes dins de l'àmbit de les seves competències. Òbviament, l'àmbit de les competències defineix aquesta participació comuna. Poden dur a terme activitats de foment, prestacionals o de gestió comuna de serveis públics i fins i tot també es preveu aquesta possibilitat de la cooperació transfronterera, amb l'àmbit, òbviament, de les fronteres. També afegeix el 118 que la referència al consorci ha de figurar amb la seva denominació, o si no, per exemple, a vegades hi ha alguns consorcis que s'identifiquen com agències, d'acord, que sigui l'agència del que sigui, però si té aquesta forma de consorci, ha de figurar aquesta lletra C per identificar la seva naturalesa. Des del punt de vista de l'evolució que han tingut els consorcis, hem de distingir dues fases ben diferenciades. La primera arribaria fins al 2013, en què s'aprova l'Arsal, i es caracteritza per una regulació local molt escassa inicialment, tot i que el ROAS de 1995, òbviament, ja va limitar aquesta escassedat amb una regulació bastant densa. Com a mínim va tenir aquesta pretensió. A partir del desembre del 2013, quan s'aprova l'Arsal, que sabem que és de final del 2013, doncs llavors es produeixen en 3 anys una regulació bàsica. Primer la de l'Arsal, que es palesa amb la disposició addicional número 20 de la llei 3092, un any després amb la llei 15 en 2014 i, finalment, la llei de règim jurídic de 2015, tot i que entrarà en vigor, ja sabem, a l'octubre del 2016. Per tant, van ser 3 anys molt intensos des del punt de vista de la regulació, que, a més, pretenien que, efectivament, es produís una adaptació dels estatuts, cosa que, bueno, es va tenir els responsables i els operadors jurídics del món local bastant entretinguts durant aquests 3 anys, perquè, diguem-ne, les successives lleis introduïen altres aspectes i, aleshores, va ser una època de modificació dels estatuts permanent. Passem, doncs, a la següent plana, sisplau. Si podem passar a la següent plana. Perfecte. El tema de la naturalesa dels consorcis mai havia estat pacífica. Diguem-ne, es va defensar que podien considerar-se entitats locals si estaven constituïdes majoritàriament per ens d'aquest caràcter i si els serveis que prestaven eren en l'àmbit de les competències locals. De fet, el ROAS parlava del caràcter local, que com Carmen Alonso, sempre amb el seu rigor i amb els seus comentaris tan aguts, va fer èmfasi en això. No parlava de naturalesa, sinó de caràcter local. En qualsevol cas, aquesta proposta de considerar les entitats locals, que fins i tot una sentència, aquesta sentència de 1999, les qualifica així, diguem-ne que ha decaigut perquè amb l'Arsal la consideració és la de personificació instrumental i entitat vinculada i escrita. Aquí tenen 2 sentències del Tribunal Suprem recents, vinculades amb l'àmbit de la prestació de les funcions públiques reservades als funcionaris d'habilitació nacional, sentències del 2019 i 2020, que efectivament conclouen que ja no té el caràcter d'entitat local. Per tant, és una entitat, és una personificació instrumental, és una entitat vinculada i adscrita, per bé que, això sí, té la consideració d'administració pública, naturalment, dintre de l'àmbit del sector públic institucional. Així ho qualifica la llei de règim jurídic del sector públic de 2015 i fins i tot la pròpia llei de contractes en els articles que s'esmenten. Per tant, el règim jurídic
actual de els consorcis, ben constituït, segons estableix la pròpia llei, per la llei de règim jurídic, per la normativa autonòmica de desplegament i pels seus estatuts. En tot allò que no estigui regulat aquí, diu que, pel que fa referència al dret de separació, dissolució, liquidació i extinció, que són aspectes que preocupen molt al legislador, es remet al Codi Civil, la regulació sobre la societat civil, llevat de la liquidació, que hi ha una referència a l'article 97 de la pròpia llei de règim jurídic, als organismes estatals, i, en defecte, la regulació sobre societats de capital. Per tant, una referència a l'àmbit privat, al Codi Civil i a les societats de capital, amb l'excepció que els he dit sobre els organismes estatals. Hi ha una referència després a que les normes establertes a la llei de bases i a la Barçal tenen caràcter supletori. Tècnicament, un dels autors que cito, Panizo, diu que aquí hi ha una confusió entre norma especial i general, efectivament, perquè les previsions de la llei de bases i de la Barçal respecte dels consorcis locals on constitueixen norma especial. No tant, en tot cas, la norma general és la que ve donada per la llei de bases, per la llei de règim jurídic, perdó. Aleshores, doncs, bueno, aquesta seria la previsió a aplicar. En qualsevol cas, en l'àmbit de Catalunya, la regulació, a més, en tot allò que no es posi aquesta legislació bàsica, és constituïda pel text de 2003, articles 279-272, algunes referències de la llei 26-2010 de règim jurídic les administracions públiques catalanes, que són unes referències molt pertinents en el cas dels consorcis, i finalment el ROAS, amb els articles que s'esmenten. Si passem a la plana següent, sisplau. Perfecte. Estem ja, diguem-ne, amb el que seria l'àmbit de la constitució dels consorcis, els seus estatuts, etc. El punt de partida, si més no, ja amb una pretensió descriptiva, serien aquests estatuts. La llei de règim jurídic diu que han de determinar l'administració pública a la qual queden adscrits els consorcis. L'administració pública d'adscripció és un concepte que, diguem-ne, és potser dels més novedosos situats al 2013. Ara ja ens hem acostumat a aquesta realitat, però efectivament va ser una de les principals novetats en el sentit de que els consorcis havien de quedar adscrits a una administració, normalment administració territorial, o bàsicament la que té aquesta configuració. Doncs bé, els estatuts han de consignar-ho i, a més, han de regular, es diu, el seu règim orgànic, funcional i financer i, almenys, diu, els aspectes següents, en quatre blocs. El primer, el de la seu, objecte, fins i funcions, obvi. També una identificació dels participants del consorci, amb una referència a les aportacions que han de fer i, fins i tot, amb una determinació sobre clàusules que limitin les seves activitats si s'incompleixen els compromisos de finançament o d'altre tipus. I fins i tot en fórmules d'assegurament de les quantitats compromeses per les entitats consorciades en caràcter previ a la realització de les activitats pressupostades. L'aplicació del principi de responsabilitat que recull la llei orgànica de l'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. A ningú se li escapa que la regulació de la Barçal venia motivada per un èmfasi, algú diria fins i tot per una certa obsessió, en tot l'aspecte econòmic o financer. De manera que aquí aquestes previsions fan èmfasi en aquesta regulació pel que fa referència al compliment d'aquests compromisos. Fins aquí hi ha res a objectar. El que passa és que això s'ha de posar en relació amb una disposició addicional de la pròpia llei de règim jurídic, la número 10, amb una previsió que diu el següent. Pel que fa referència a l'aportació dels consorcis, afirma que quan les administracions o els seus organismes vinculats o dependents siguin membres d'un consorci, diu, no estan obligats a efectuar aportació al fons patrimonial o al finançament al qual s'hagin compromès per l'exercici corrent si algun dels membres del consorci no ha efectuat la totalitat de les seves aportacions dineràries corresponents a exercicis anteriors a les quals estiguin obligats. Jo crec que aquesta és una terminació impròpia d'un text normatiu, perquè en definitiva el que està és habilitant legalment l'incompliment dels compromisos sota el pretext de que un primer va incomplir aquest compromís. Jo crec que, com deia, és impropi d'un text normatiu i, en tot cas, el que hauria d'haver buscat
és buscar altres solucions, com per exemple, aquí hi ha una referència a la LAULA. La LAULA és la llei d'autonomia local d'Andalusia i allà el que es preveu és que si hi ha morosos, hi ha membres, municipis morosos que no han fet les transferències que, obligades al consorci i són quantitats líquides, bueno, doncs aleshores el consorci es pot adreçar a la Junta d'Andalusia i dir, escolti, en deuen, hi ha aquests compromisos, sisplau, doncs em transfereixen la quantitat que hauria d'anar al municipi i, òbviament, fa una carta de pagament i es transfereix. Aquesta solució, en el sentit de que com que un ha incomplert, la resta també poden fer-ho, és una solució absolutament nefasta pel funcionament del consorci i, per tant, bueno, defraudarà els creditors d'aquest consorci, defraudarà els usuaris d'aquest consorci i defraudarà el personal d'aquest consorci des de la perspectiva del seu finançament. Per tant, no és una bona solució. Jo crec que és més aviat una molt dolenta solució, i torno a dir, i no em costa reconèixer-ho, una intervenció impròpia d'un text normatiu. Més enllà d'això, òbviament, ha d'haver una referència als òrgans de govern i administració, a la seva composició i funcionament. Després en parlarem una mica. També has de dir que hi ha bastant paral·lelisme amb el que ha explicat el meu company Isidre, sobre les mancomunitats. Hi ha paral·lelisme entre dues entitats i, per tant, bona part del que ha dit ell també seria reproduït en el cas del consorci. També hi ha d'haver els estatuts, la indicació del règim d'adopció dels acords i, fins i tot, una altra vegada, incloure clàusules respecte de la suspensió temporal del dret de vot quan hi hagin incompliments des del punt de vista del finançament de les activitats a les quals es van comprometre els membres d'aquest consorci. Per últim, diu la llei de règim jurídic, han de constar les causes de dissolució. Si passem plana, veurem que hi ha altres aspectes, gràcies, d'afegir els estatuts, el ROAS ho estableix, referències als recursos econòmics, a la comptabilitat, al pressupost, a les modificacions, a les facultats de disposició sobre béns i instal·lacions cedides, sobre el preavís a observar mentre es vulgui separar, el tipus de majoria, o fins i tot, en aplicació, aquí seria la llei 26-2010, pel que fa referència al règim aplicable a les relacions del consorci amb les entitats consorciades, que és un aspecte molt complex, i també les potestats que pot exercir. Els estatuts, després tenen a l'última plana, hi ha una referència a un model d'estatuts, òbviament jo treballo a la Diputació, i conec, hi ha els estatuts amb els quals, bueno, hem treballat des de fa anys amb la seva redacció, hi ha posa a la seva disposició per si et pot resultar útils i aleshores hi ha alguns aspectes els que vagi dient que estan allà consignats. Bé, a més del contingut d'aquests estatuts, anem a veure ara com es constitueix aquest consorci, com s'aproven aquests estatuts, quines són les característiques. El punt de partida de la llei de règim jurídic és que els consorcis s'han de crear mitjançant conveni. No era una novetat absoluta el fet de que abans de crear el consorci hi hagués un conveni, és un instrument que formalitza l'acord, el que ara és que és obligatori. Doncs, d'acord, farem un conveni per, diguem-ne, establir els mecanismes per amarrar, si em permeten l'expressió, la constitució del consorci. No sembla malament. En qualsevol cas, el contingut, podem tenir aquesta referència de la llei de règim jurídic, articles 47 i 48 i 49, i en principi, aquest conveni seria per la constitució del conveni, del consorci. De manera que, constituït el consorci, bueno, pues, diguem-ne, deixaria de tenir efectes. També és possible que aquest conveni tingui una projecció més de futur. Bueno, pues, és una possibilitat, és un mecanisme entre les administracions consorciades que depassa, que transcendeix el que seria el propi consorci. Sí que hem de fer una referència a les limitacions. A ningú se li escapa, jo crec que això hem de ser conscients, que la LARSAL, entre els seus objectius, era la disminució del nombre de personificacions i, d'entre elles, els consorcis. Sota aquella expressió tan difícil de pronunciar, no? El redimensionamiento del sector público local, que bàsicament el que pretenia era una reducció, un eufemisme, en certa mesura, d'aquest sector públic, però estableix tot un seguit de limitacions. Aquí he sistematitzat quatre, perquè efectivament s'han de tenir molt presents. La primera és que des de la perspectiva de cada individual, de cada entitat local que es vol incorporar al consorci, té limitat el fet de participar-hi si està sota la vigència d'un pla econòmic financer o d'ajust. Òbviament, si les regles fiscals no regeixen, això queda en certa mesura alliberat, però quan aquestes regles fiscals es restableixen, doncs el fet de tenir un pla econòmic financer o d'ajust prohibeix
a que l'entitat local s'incorpori. És una realitat. La segona és més des del punt de vista conceptual. Diu la Constitució del Consorci ha de millorar l'eficiència amb la gestió pública, ha d'eliminar duplicitats administratives i, això és reproducció de la llei, a la disposició addicional de l'article 57, i complir la legislació d'estabilitat pressupostària i estabilitat financera. L'última menció és sobrera, perquè totes les entitats públiques han de complir la legislació, no solament l'estabilitat pressupostària, sinó tota. La del mig és més difícil de justificar, perquè els consorcis eliminar duplicitats administratives de bon principi sembla que no, al contrari, es genera una altra entitat. Per tant, només amb el supòsit de que part d'aquestes activitats que es feien a les matrius s'eliminin, es podria acreditar d'una manera fefaent aquest requisit. De fet, amb la tramitació parlamentària, aquest va desaparèixer del Congrés, de resultes d'una esmena, però va tornar a aparèixer al Senat. Si recorden, l'Arsal es va tramitar en un període en què hi havia una majoria absoluta del Partit Popular i, per tant, la gestió parlamentària o la tramitació parlamentària era, des del punt de vista de les sorpreses, relativament fàcil. Es podien, diguem-ne, resoldre aquesta... El projecte de llei es va tramitar, un projecte de llei, per altra banda, amb bastants deficiències que no es van corregir al llarg de la tramitació, i aquesta era una que amb el Congrés es va acceptar la seva eliminació, però en el Senat va reaparèixer i, per tant, consta a la regulació, el compliment, el requisit de compliment d'aquest requisit. Com també el de la millora de l'eficiència de la gestió pública. Bé, doncs, des del punt de vista de la motivació de la creació, de la memòria de creació d'aquesta entitat, ha d'haver una reflexió sobre aquesta pretensió de millorar l'eficiència de la gestió pública. La tercera limitació té un calat més ampli, en el sentit de que diu els consorcis, la seva constitució no pot tenir lloc quan la cooperació no es pugui formalitzar a través d'un conveni. Per tant, el consorci és subsidiari d'un conveni. I jo fa molts anys que vinc defensant aquesta tesi de que el conveni és més flexible i fins i tot de que tot allò que es pugui fer mitjançant un consorci es pot fer mitjançant un conveni. Aquesta és una afirmació contundent i soc conscient. En tot cas, remeto a supòsits, no sé, el mateix Parc Fluvial del Besòs entre la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona i els ajuntaments de la part final de la Llera del Besòs estem funcionant amb un conveni des de l'any 1997. Estem a l'any del 2022 i això ha funcionat. Per tant, és un exemple de que els convenis poden funcionar. Poden tenir alguns problemes amb la durada dels 4 anys que ha introduït la llei 40, però en qualsevol cas l'afirmació de que no es pot gestionar mitjançant un conveni és difícil de mantenir. La segona és una altra referència, una més, a l'eficiència econòmica, a més duplicada en termes d'eficiència econòmica i que no posi en risc la sostenibilitat financera del conjunt de l'entitat local. Per tant, una afirmació. De fet, la llei obliga tant els responsables que promouen la constitució dels consorcis, com fins i tot a les intervencions o a les secretaries, a fer un exercici de futurologia. Aleshores, dient que sí, que serà més eficient, etc., o pronunciar-se sobre aquesta projecció de futur. Jo crec que el problema no és haver-se de pronunciar, sinó exigir, en aquests termes, el fet d'haver-ho de demostrar. Bé, permetin aquesta crítica, els requisits que es volen posar, i potser seria més senzill, si la legislació no volgués, la creació de consorcis, dir-ho de manera més clarament i no traslladar els seus responsables aquesta obligació de justificar. Fins i tot, l'últim requisit és també una mena de requisit, en certa mesura, enverinat, perquè diu que el consorci no pot demandar més recursos dels previstos inicialment. O sigui, és com una mena de diva. Se li aporten aquests recursos inicialment i a partir d'aquell moment el consorci no hauria de demandar més recursos. És cert que els consorcis, des de la perspectiva de la seva viabilitat, han de ser consorcis que s'autofinancin o que s'autofinancin amb un percentatge elevat. I en aquest sentit, doncs, realment es pondria en aquest primer impuls i després diguem-ne que es fossin autofinançats. I finalment, i no per això poc important, l'última en el sentit de que el consorci no pot participar en ells vinculats o dependents de segon nivell. Això ho diu la disposició addicional novena,
aquesta que us feia referència abans del redimensionamiento, l'apartat tercer, en el sentit que no es pot produir aquesta participació en els de segon nivell. Aquesta és una requisit amb el qual, en termes generals, hi estic d'acord, perquè aquella xifra que hem parlat abans de més de 300 consorcis, que a més al seu torn creaven organismes autònoms, alguna societat, etc. Realment, era un fenomen, si em permet l'expressió, de partogènesi, o sigui, aquestes personificacions que es van creant, cosa que ens va portar fins i tot a que aquestes personificacions instrumentals locals el 2012-2013 ultrapassessin la xifra de 1.100, només a Catalunya, una xifra altíssima. Per tant, en termes generals hi estic d'acord, tot i que en alguns casos extrems seria una qüestió qüestionar i a la llei hagués posat una excepció, en tot cas motivada, com, per altra banda, ja vaig posar de manifest en una publicació que vaig fer l'any 2014, quan estem parlant de consorcis multitudinaris, tipus Local Red, etc., que, clar, si, en el seu moment, si volien crear una societat i això obligava que els 800 municipis que en formen part haguessin de constituir-la, era una exigència segurament excessivament feixuga. Bé, assenyalades aquestes quatre limitacions, passem a la pàgina següent i analitzarem ja el que seria la Constitució. I ben entès que aquesta participació de dues entitats o més, que és característica pròpia del consorci, té uns efectes directes en el procediment de creació. Clar, el ROAS efectua una remissió al procediment d'establiment de serveis. Però aquest procediment d'establiment de serveis està dissenyat per a una sola administració. I aquí el que passa és que es projecta respecte de totes elles. Per tant, des del punt de vista dels ens locals, s'haurà de seguir aquest procediment de l'establiment de serveis. Si el consorci participa en la Generalitat, en l'Administració General de l'Estat o una universitat o el que sigui, doncs aleshores hauran de seguir els tràmits que estiguin previstos en el seu cas. Si ho mirem des de la perspectiva local, doncs tindrem el procediment que coneixem tant, que és molt comú a l'àmbit local, del procediment trifàsic, és a dir, que hi ha una aprovació inicial, hi ha després una informació pública per 30 dies, 30 dies hàbils, no ho oblidin, és a dir, un mes i mig natural, i la publicació prèvia de l'anunci al BOP corresponent i al DOC, termini aquest, i si no hi ha reclamacions, es pot entendre la vaga definitiva, i si n'hi ha reclamacions, s'haurà d'haver una aprovació definitiva. Finalment, els que vegin, que ja comentarem després. Però això s'ha de seguir, en principi, per a tots els ens. Per tant, en realitat, estem parlant d'un macroprocediment que hauran de seguir tots els ens locals que en formin part. I, certament, quants més en participin, més complicat serà tot el tràmit d'aquesta aprovació. Des del punt de vista de l'experiència, aquest macroprocediment està sotmès a molts riscos. Per exemple, la discrepància en textos dels estatuts, s'estan redactant, hi ha un ajuntament que es llança ja i l'aprova inicialment, després hi ha unes esmenes que no les ha tingut en compte i aleshores aquell que ho va aprovar inicialment doncs, té que tornar-ho a rectificar. Cadascun d'ells fa tràmits d'informació pública que no estan acompassats amb el temps. Eventualment hi ha reclamacions i algun dels ajuntaments es veu obligat a aprovar-les, per exemple, si ja s'ha modificat una llei, canvis que s'introdueixen als estatuts per iniciativa pròpia, per una o més de les administracions actuants. Ja dic, diversos riscos que en qualsevol cas s'han d'evitar perquè el text dels estatuts ha de ser únic per a tots. Davant d'això, diguem-ne, la millor recomanació és que hi hagi el lideratge d'una de les administracions que faci aquesta tasca de coordinació respecte de l'estat del text definitiu, que això sí, que totes les administracions locals l'aprovin inicialment, però que després es concentrin tots els acords adoptats, que hi hagi una sola informació pública, sense perjudici de que s'exposi naturalment amb anunci al BOP i dient quins ens en formen part, que hi hagi la publicitat que hagi d'haver, però amb aquesta certa coordinació per evitar totes aquestes possibilitats d'actuacions erràtiques que he assenyalat. Si passem plana, gràcies. Tenim totes aquestes actuacions en les quals cal afegir un parell d'especificacions més. La primera és que si el Consorci participa en la Diputació Provincial, cal que hi hagi informe del Consell, Consells Comarcals afectats, i una mena de previsió de caducitat dels 6 mesos en la tramitació de l'acte
expedient. Entenc que es posi aquesta referència, tot i que no estem en procediments instats pels administrats, seria un procediment d'ofici i, bueno, de vegades 6 mesos, que diran que és un termini llarg, però, bueno, si estem parlant de 15, 16 o 17 ens locals, més la Generalitat, etcètera, doncs potser no sigui un període tan llarg. En qualsevol cas, si tot ha acabat bé i aleshores s'han ultimat aquests tràmits, s'han de publicar els estatuts en el BOP, íntegres en el BOP i una referència a aquesta publicació al BOP corresponent, i inscriure el Consorci en els dos registres, en el català, el registre d'ens locals, i ara el d'inventari del sector públic, que regula la llei de règim jurídic a l'article 83. Aquesta, en dos casos, tenen caràcter constitutiu. Per tant, és un element necessari. El ROAS també inclou determinació d'una espècie sobre la modificació dels estatuts. Clar, la modificació dels estatuts, el ROAS té dos articles sobre això. En un diu que s'han de seguir les mateixes formalitats, que portaria potser a pensar que totes les entitats consorciades han d'aprovar inicialment, després sotmetre informació pública, o un altre que es limita a dir que ha d'haver l'acord previ de l'òrgan superior i la ratificació de les entitats consorciades. Jo crec que aquest és el més adient. És a dir, quan ja està funcionant el Consorci i aleshores hi ha una modificació dels estatuts, el Consorci, el seu òrgan superior, aprova, naturalment, això té que haver un consens amb la resta d'entitats. Abans d'aprovar-lo pel Consorci, hauria d'haver-se establert el consens, fins i tot amb un conveni, no seria sobrer, de que és, bueno, produirà aquesta modificació per aconseguir, bueno, doncs el consens amb la resta d'entitats locals. Aleshores, en formen part i la resta. Aleshores, l'òrgan superior del Consorci aprova inicialment la modificació, sotmet a informació pública en aquests 30 dies. Jo m'he entès que si no hi ha reclamacions, queda aprovat en aquest àmbit i després es tramet a ratificació. No tinc el terme que utilitza el ROAS. Ratificar vol dir aprovar amb posterioritat altres aprovacions, amb un sol acord per part de les entitats consorciades. El tema de la naturalesa dels estatuts. Abans hem parlat de la naturalesa de l'entitat, ara parlem de la naturalesa dels estatuts. Havia estat controvertida, tot i que ja la majoria de la doctrina opinaven que té caràcter reglamentari. Els estatuts són una norma, entre altres coses, perquè, bueno, regulen les seves funcions, els seus òrgans, etc. I, a més, la seva tramitació coincideix amb la que determina per les ordenances locals, aprovació inicial, informació pública, aprovació definitiva. Per tant, ja no era agosarat defensar aquesta tesi. En qualsevol cas, la llei 26-2010 ens ho va solucionar quan afirma d'una manera contundent que els estatuts són la norma reguladora dels consorcis. Per tant, si és una norma reguladora, estem en l'àmbit normatiu, que en l'àmbit local, bueno, doncs, òbviament, és la seva màxima expressió amb reglament. Ja he anticipat que, a més dels ens públics, poden participar entitats jurídico-privades. Ja no circunscrites entitats sense ànim de lucre, com havia estat la tradició en l'àmbit local, ja dic, fins al 2015. Poden participar també les que tenen aquest ànim. Per tant, poden participar societats, efectivament. Tot i que, amb un caràcter bastant voluntarista, la llei de règim jurídic diu que, encara que intervinguin aquestes entitats jurídico-privades amb ànim de lucre, el Consorci no tindrà ànim de lucre. Bé, doncs és una afirmació que fa la llei i que, per tant, això és una presumpció d'origen lliure i té aquesta conclusió. No va ser una novetat, en el sentit de que s'introduís aquesta possibilitat de que siguin també amb ànim de lucre, és a dir, la supressió d'aquesta referència a la sense ànim de lucre, sinó que ja venia, ja figurava en l'avantprojecte. M'estranya, quan ho vaig consultar al dictamen del Consell d'Estat, que no fes cap tipus de comentari al respecte. Passa sense cap esment. Jo crec que era un aspecte que, com a mínim, hauria merescut una reflexió per part del Consell d'Estat. De tota manera, la participació de les entitats jurídico-privades no deixa de plantejar alguns interrogants. D'entrada, els faig partícip d'un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries quan es va tramitar la llei 26-2010, aquest dictamen 17-2010, que afirma d'una manera contundent que si en el Consorci hi participa entitats sense ànim de lucre, que era el que hi havia aleshores, això impossibilita l'atribució de la potestat sancionadora. Al meu entendre, és una conclusió molt contundent,
Jo crec que va ser en extrem rigor, perquè aquesta potestat sancionadora pot ser una potestat domèstica respecte dels béns o fins i tot dels serveis. Si està prestant serveis que no pugui tenir potestat sancionadora, és com privar-lo d'un dels aspectes més rellevants des de la perspectiva del seu funcionament. A banda d'això, clar, la selecció d'aquest parc net privat no és un tema fàcil. Fins i tot amb tota la regulació dels fons Next Generation, els consorcis són una de les institucions cridades a executar-los, pot plantejar algun dubte sobre... Perquè, òbviament, no es farà un procediment selectiu per buscar el partner. Eventualment es podria fer, però segurament portaria molt de temps. I fins i tot durant el temps de la seva actuació pot plantejar algun conflicte d'interessos. Jo crec que la llei abans, quan establia les entitats sense ànim de lucre, era més realista i aleshores aquesta participació era més adequada a la pròpia realitat dels consorcis. Però bé, a hores d'ara, com ja hem dit, és possible també que no siguin entitats sense ànim de lucre, sinó que el tinguin. Si passem a la pàgina següent, sisplau. Gràcies. Hi ha la regulació del règim d'adscripció. El règim d'adscripció va ser també un dels aspectes més novedosos de la LASAL i es va palesar en l'àmbit de la llei 30-90-92, aquesta disposició addicional 20-ena, i ara ja està situat a la llei de règim jurídic, article 120. Per tant, em referiré a l'article 120 de la llei de règim jurídic. Bé, el primer que diu és que els estatuts han de determinar l'administració pública que està escrit. Ho trobo molt lògic. Els estatuts han de, a més de presentar, òbviament, i regular el consorci, han de dir a quina administració pública està escrit. El que passa és que aquesta afirmació, que és tan lògica, després, amb el següent apartat, queda una mica difuminada perquè diu els criteris ordenats per prioritat i que després esmenta, diu, referits a la situació del primer dia de l'exercici pressupostari, el consorci queda adscrit en cada exercici pressupostari per aquest període a l'administració pública i fixa els criteris. Diguem-ne que aquí està albirant la possibilitat, la hipòtesi de que el consorci canviï d'adscripció, d'administració d'adscripció i que a més ho canviï cada any. Jo crec que aquesta possibilitat està feta des de la poca experiència amb els consorcis. El consorci no pot ser una mena d'entitat errant que vagi passant d'una administració a l'altra. Per tant, la vocació ja hauria de ser de permanència, i això, òbviament, quan se redacten els estatuts, es té la mà per fer-ho, des de la perspectiva, de la normalitat del funcionament d'aquest consorci. En qualsevol cas, aquests criteris, que són 8, són molts, els he posat en diferents colors perquè els 5 primers, en definitiva, el que estableixen és que serà administració d'adscripció qui tingui posició dominant. 5 primers articles. 5 primers criteris, perdó. El sisè i el setè, que estan en vermell, són aquell que aporti econòmicament la major part de la participació dels fons patrimonials. I, finalment, l'última clàusula, l'últim criteri que faria referència en el sentit que qui tingui, l'administració que tingui un nombre d'habitants més elevat, si l'Estatut està orientat a la prestació de serveis a les persones o el que tingui una extensió territorial més gran, si està encarat al desenvolupament d'actuacions sobre el territori. Per tant, l'administració d'adscripció és el resultat de l'aplicació d'aquests criteris, però sí que la pràctica ens porta que ha de ser un tema de cert consens entre les administracions, de manera que aleshores aquella que hagi de ser l'administració d'adscripció, que tingui un nombre més elevat de representants, que serà el que determinarà aquesta adscripció. Perquè ja dic que la hipòtesi, després ho he dit, de la possibilitat del seu canvi no és gaire convenient. Si passem la plana, l'anterior, hem passat dues. Si podem anar a l'anterior, sisplau. Efectivament. Ja hem fet referència al supòsit que participin entitats privades. La llei diu que ha d'estar adscrita a una administració pública que resulti dels criteris establerts. Aquí era una de les esmenes que havia fet amb el repàs. Per tant, no pot quedar adscrita a una personificació instrumental de caràcter privat. És a dir, no pot quedar adscrita una societat mercantil o a una fundació. Sí, a la resta, podria estar escrita. Tot i que això en l'àmbit local és certament difícil perquè, efectivament,
després de l'Alarsal, la seva participació està molt limitada. I tampoc pot quedar escrita, òbviament, a l'entitat privada que en formi part. Hi ha després una referència a aquesta hipòtesi del canvi de l'administració. Jo entenc que és poc probable i fins i tot és inconvenient. La continuïtat i normalitat del funcionament del Consorci aconsella que estigui, diguem-ne, adscrit a una administració amb vocació, diguem-ne, permanent. Això no vol dir que si en un moment donat sembla que aquella inscripció s'ha de modificar, no es faci. De fet, la Diputació en vam fer una, estava escrita a nosaltres i després va passar al Consell Comarcal del Baix Llobregat, perquè aquella inscripció fins i tot l'havia fet el Ministeri d'Hacienda sense preguntar, i aleshores era més lògic que estigués amb el Consell Comarcal. Estic parlant de la colònia, no sé, la colònia Güell. Per tant, és possible el canvi d'inscripció, però el que no és possible o que no és convenient, més ben dit, serà aquesta mena de carrusel que pugui anar canviant. Aquí les administracions consorciades han de fer un exercici de responsabilitat i fixar-se des d'un punt de vista de normalitat i de continuïtat amb la seva adscripció amb vocació definitiva. Realment, hem parlat de l'administració d'adscripció, però quina és la funció d'aquesta administració d'adscripció? Bàsicament és el control econòmic o financer, no polític o institucional. I, a més, i siguem clars, estem entre persones responsables i experts en la matèria, això va ser, diguem-ne, una iniciativa del Ministeri de Hacienda, del totpoderós Ministeri de Hacienda, que sempre ho ha estat, de, diguem-ne, tenir, evitar-se haver de comunicar-se amb els 16.000 entitats que hi ha a l'estat espanyol i aleshores que totes aquestes personificacions estiguessin sota l'aixopluc del que s'anomena el sector públic, de cadascuna d'elles haver d'entendre sols amb les administracions territorials i no solament això, sinó que, a més, per assegurar aquest principi de responsabilitat de les administracions públiques que llueix a la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària, diguem-ne, tenir una mena de destacats, que són les intervencions locals, en tota aquesta plèiada d'organismes. I, a més, havent de retre comptes davant de la Intervenció General de l'Estat. És una qüestió sobre la qual, diguem-ne, podria estendre'm, no ho faré, però en tot cas sí que vull deixar clar que no és un control polític-institucional en absolut, sinó que és un control econòmico-financer i, en certa mesura, un control delegat a través de les intervencions locals i des de l'Administració General de l'Estat o, concretament, des de la Intervenció General de l'Estat. Passem a abordar ara el que seria tot el tema de les competències, l'organització i les potestats administratives. Efectivament, les competències són la suma del que aporti cadascuna de les administracions consorciades. Si hi ha ajuntaments, articles 25 i 26, si hi ha la Diputació, amb l'article 36, si estan els Consells Comarcals, amb el seu text refós, i, eventualment, si s'hi incorpora la Generalitat, l'Administració General de l'Estat, amb la seva aportació, i, eventualment, si hi ha altres administracions, com pugui ser una universitat, doncs també amb el seu àmbit. De manera que seria alguna mena de cistella amb la qual van abocant les seves competències, les administracions consorciades mitjançant aquesta tècnica, ja ho he dit abans, de la descentralització, de la transferència de funcions, perquè amb això consisteix el consorci, en una transferència de competències, de funcions que fan les administracions consorciades i que pren forma jurídica amb els estatuts del consorci. Quant a l'organització, bona part del que ha assenyalat el meu predecessor és també, en alguns aspectes, traslladable a l'àmbit dels consorcis. El ROA es parla únicament d'un òrgan decisori superior que diu que ha d'estar integrat per representants de tots els ens consorciats i aquesta mateixa obligació de representació de tots els ens consorciats, afortunadament la tenim a la Llei 25/2010, article 114, lletra B, i per tant hi ha també un emparament legal. I és això el que va solucionar el problema que va crear, per altra banda, la pròpia Llei de Bases, la disposició addicional dotzena, quan va, amb la mesura en què obliga a les administracions d'adscripció a classificar en un dels tres grups consorcis, fundacions, etc., però estem parlant dels consorcis, però estableix el límit de 15 per les de primer grup, 12 pels de segon i 9 pels de tercer. De manera que, clar, si un consorci el formen 16 o més entitats, ja salta el límit aquest de les 15. Per tant, no hi ha altra solució que aplicar el principi, per altra banda, general, de que, efectivament, totes les entitats consorciades han de ser-hi presents. I si són 25 els representants, doncs 25 seran, diguem-ne, els que formaran part del seu òrgan decisori superior.
per intentar mantenir l'equilibri de representació entre els diferents... Clar, no és el mateix que estigui la Generalitat o que estigui doncs, l'Ajuntament de Barcelona o la Diputació, que contribueix amb el seu finançament, i això normalment, abans de la Barçal, doncs, portava que tinguessin més representants. La solució, si es vol intentar mantenir una certa ordre, seria l'ús del vot ponderat. Aleshores, en un dels estatuts que tenim al final hi ha un exemple de vot ponderat que, en definitiva, bueno, no fa altra cosa que això, que atribuir en funció al representant de la Generalitat, tres vots, dos vots, els que sigui. A més de l'òrgan col·legiat superior, normalment anomenat Assemblea Consell General, és habitual que hi hagi una altra de composició més reduïda, una comissió executiva o altra denominació semblant. Aquí havia afegit amb el nou text, amb esmenes, efectivament, la Comissió Especial de Comptes, que des del punt de vista de la seva obligatorietat també s'ha de traslladar amb el cas dels consorcis. Això pel que fa referència als òrgans col·legiats. Quan els unipersonals, òbviament, ha d'haver una presidència, la designació de la qual doncs, pot seguir diverses mies. La més normal és la presidència nata, i preferiblement de l'administració d'adscripció. Bueno, doncs, la presidència correspondrà a l'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, la presidència de la Diputació de Barcelona. Dic que és la preferible perquè li dona estabilitat al consorci. Òbviament, també es pot establir el mecanisme de l'elecció, tot i que aleshores això planteja algun problema, precisament amb el que deia el meu company, en la part final, quan ja s'han celebrat les eleccions locals, aleshores l'elecció, bueno, doncs s'obre aquí un període, una certa, un cert interrogant, o fins i tot pot ser rotatòria. I en algun cas, algun estatut estableix que sigui electiva i rotatòria. Bé, en funció del que estigui prescrit en els estatuts, tindrem la seva resolució. A més de la presidència, és normal que hi hagin vicepresidències. Normalment tindran un paper representatiu, tot i que poden també tenir competències executives. Per exemple, amb el Consorci de Collserola, no sempre hi ha hagut una vicepresidència executiva que té la gestió ordinària d'aquest consorci. A més d'això, i com també referia en el cas de les mancomunitats, ha d'haver un òrgan de gestió que, si més no, pot escindir-se en dos, la direcció, que seria més aviat del punt de vista dels coneixements propis del sector que es tracti, de la cultura, o dels esports, o la promoció econòmica, etc., un expert en aquest àmbit, i la gerència més dedicada al que seria la gestió administrativa, gestió econòmica, gestió jurídico-administrativa. Els consorcis mitjans o petits, normalment aquesta figura, diguem-ne, no està ascendida, sinó que s'uneix amb una sola que es titula direcció-gerència. Des del punt de vista de la distribució de competències d'aquests òrgans, la proposta que faig, i que en tot cas es reflecteix en aquests estatuts, en referència als de Drassanes, que hi ha al final de la presentació, és que jugui una mica amb la distribució de competències que tenim a la llei de bases, entre el ple i la Junta de Govern. Una possible solució és que el ple tingui, l'Assemblea tingui les del ple indelegables, la Junta de Govern tingui les del ple delegables, l'alcaldia, les de l'alcaldia o presidència de la Diputació, les tingui la presidència del Consorci indelegables, i la gerència tingui, la direcció gerència tingui les competències de l'alcaldia delegables. Com a mínim, aquest és un esquema que ens és proper a l'àmbit local i té un cert ordre, perquè efectivament això sí que cal ser curós, perquè si no, al final, si no estan ben establertes les competències i les residuals no estan ben precises, aleshores pot ser que tinguem una contínua discussió sobre quin òrgan correspon l'adopció de l'acord, cosa que, naturalment, és bastant disfuncional. Des del punt de vista del funcionament, i ja que estem parlant de consorcis locals, efectivament, els consorcis locals hauran d'ajustar el seu funcionament a la normativa dels ens locals. Aquí s'ha de dir que hi ha una discussió sobre, diguem-ne, fins on arriba el règim jurídic dels consorcis, si s'ha de limitar els aspectes que assenyala la llei de règim jurídic o si abasta a tots els àmbits. El Constitucional ja va precisar que estar reservat o s'aplica als aspectes que específicament assenyala la llei 40, per tant, els estatuts tindrien un cert marge en els aspectes que no estiguin fixats, i la veritat és que si els adults no diuen res, efectivament, el règim jurídic seria el de l'administració d'adscripció. Si passem plana,
Gràcies. És una entitat de dret públic, per tant, els seus actes poden ser impugnats per via administrativa i jurisdiccional, de conformitat amb el que preveu aquesta legislació de règim local i general. Passem a continuació a l'aspecte de les potestats. Aquest era un tema controvertit, un treball que vam fer fa molts anys ja, publicat per l'escola l'any 90, a l'any 2000 i a l'any 2003. Bueno, hi havia una reflexió, la professora Tamiko Issa, el vam fer sobre les personificacions instrumentals, sobre les potestats que podien exercir els consorcis. I bueno, hi fèiem un estudi molt, diguem-ne, molt exhaustiu. Afortunadament, uns anys després, la llei 26-2010 va resoldre la qüestió en el sentit que diu, afirma, els consorcis poden exercir qualsevol potestat, inclosa la sancionadora i les tributàries. Això va ser, diguem-ne, una tranquil·litat pel funcionament dels consorcis, perquè en moltes comunitats autònomes no està, malauradament per elles, aquesta contundència i fins i tot es discuteix que consorcis que presten serveis públics puguin cobrar les taxes. I aleshores hi ha autors des de la perspectiva tributària que en algunes comunitats diuen que no les poden aprovar i que aleshores les ha d'aprovar els municipis que en formen part. I bueno, tota una complicació sobre delegació i fins i tot si en forma part una comunitat autònoma s'exigeix que estigui a la llei d'aquesta comunitat autònoma. En aquests casos, realment, els consorcis tenen, a més dels problemes ja generals de funcionament, tenen altres problemes afegits, que no és el cas, per tant, de Catalunya, que té aquest emparament a la llei 26-2010, que és aplicable als ens locals i, per tant, amb aquesta potestat, amb aquesta relació de potestats tan àmplies, que diu, ja dic, inclosa la sancionadora i les tributàries. Per tant, sense cap mena de dubte, la que fa referència a l'aprovació de les taxes, òbviament no als tributs. Però sí que és imprescindible que en els estatuts es consignin expressament aquestes potestats. El fet de que puguin tenir-les no vol dir que les tinguin. I, per tant, jo amb això recomano, crec que és imprescindible que constin, i a més constin expressament. Una remissió, jo crec que pot plantejar problemes de futur. Per tant, aquí una proposta que seria el que fa referència a l'autoorganització. Perdó, un moment. El que fa referència a les potestats d'autoorganització, naturalment, en el marc dels estatuts, no poden, diguem-ne, autoatribuir-se la modificació dels estatuts, els consorcis, sinó que està dintre d'aquest marc que, si més no, la modificació, ja ho he dit, ha de ser aprovada per les entitats consorciades. Per tant, sí, potestat d'autoorganització, però en el marc dels seus estatuts. També crec que se'ls hi pot atribuir la reglamentària, per bé que referida als serveis que presti, la tributària i la financera, en tot cas referida a les taxes, preus públics i l'apel·lació al crèdit, la de programació i planificació, execució forçosa i sancionadora. No ho he dit, però està a dalt. L'exercici de les potestats ha de ser dut a terme per funcionaris. Després en parlarem de la problemàtica del funcionariat i els consorcis, però això ho diu l'article 92 de la llei de bases. Per tant, l'exercici d'aquestes potestats ha de dur a terme per part de personal que tingui aquest estatut funcionarial. La revisió d'oficis dels actes, necessàries per la protecció dels béns i el que serien després les prerrogatives sobre la presumpció de legitimitat i executat dels seus actes, la prelació i preferències dels seus crèdits, la invalidalitat dels béns, òbviament, quan estiguin afectes al servei públic, no així els patrimonials. I en qualsevol cas, jo crec que quedaria exclosa l'expropiatòria, per dir després del text reforç municipal, la qual cosa no impedeix que el consorci pugui resultar beneficiari de la potestat exercida per l'eix local territorial corresponent. Jo crec que si no hi ha emparament autonòmic, en els termes que també has posat Isidre Martí, aquesta quedaria exclosa en l'àmbit de Catalunya. Tampoc crec que sigui un problema, perquè efectivament que ho dugui a terme el municipi o la província, sense perjudici de que designi com a beneficiari al consorci. Passem plana i encarem un dels aspectes més controvertits de tots. És el règim de personal. Bé, tema de personal o de recursos humans. Jo m'estimo més parlar de personal. Recursos humans, a vegades, els es situa en el mateix nivell que els recursos tècnics i econòmics. En canvi, el personal fa referència a les persones. Jo crec que sempre és l'aspecte més difícil de gestionar en una administració i, en el cas dels consorcis, diguem-ne, encara més. Sempre ho ha estat.
Aquest és un aspecte clau i bueno, faré algunes propostes que segurament a algú li semblaran agosarades, però jo crec que a poc que es reflexioni i sobre la base de que els consorcis han de continuar funcionant, doncs aleshores jo crec que aquestes propostes, a banda del seu emparament jurídic, tenen també un vincle, un arrelament amb la realitat que, si més no, ja dic, des del punt de vista del seu funcionament efectiu. Va ser un dels principals àmbits afectats per l'Arsal. Ha tingut diverses regulacions. La primera amb la llei 3092 i ara em situo ja a la que és objecte de la llei de règim jurídic de 2015. L'afirmació és tan contundent com que es diu que el personal al servei dels consorcis pot ser funcionari o laboral, no tinc la O, funcionari o laboral, i una I, per tant, cooperativa, ha de procedir exclusivament de les administracions participants. Per una banda, per tant, obre la realitat a funcionaris laborals, però a continuació diu que aquest personal ha de procedir exclusivament dels ens participants. Això ho tractarem a continuació amb una mica més d'intensitat. Afegeix que el seu règim jurídic és el de l'administració pública d'adscripció. Règim jurídic és un terme ampli, no vol dir que digui hagin de ser totes les condicions de l'administració pública de descripció, sinó el règim jurídic, que seria la legislació, els instruments. És un tema que et dona una directriu, però que no està exempt d'alguns matisos o algunes qüestions a plantejar. I afegeix, finalment, que les seves retribucions, la del personal dels consorcis, en cap cas poden superar les establertes per a llocs de treball equivalents a l'administració d'adscripció. Per tant, poden ser iguals o poden ser inferiors. El que no poden és ser superiors. El segon apartat és un apartat que es va incorporar l'any 2014, és a dir, després que l'any 2013, amb la redacció inicial incorporada per l'Arsal, es parlés de que només podien procedir, es deia aleshores, exclusivament d'una reassignació de llocs de treball des de les administracions matriu. Durant aquest any, suposo que es van plantejar molts problemes, segurament en l'àmbit de l'Estat, cosa que va justificar l'àmbit local per descomptat, però com que es va plantejar l'àmbit estatal, explica que a la modificació del 2014 s'incorporés aquesta modificació, que diu el següent. Diu, excepcionalment, quan no sigui possible disposar, excepcionalment i quan no sigui possible, dues limitacions bastant contundents. Disposar de personal procedent de les administracions participants en el consorci, tenint en compte la singularitat de les funcions que han d'exercir, el Ministeri d'Hisenda o l'òrgan competent de l'administració a la qual estigui inscrit el consorci, que serà el nostre cas, a l'àmbit local, pot autoritzar, diu, la contractació directa de personal per part del consorci per l'exercici de les funcions esmentades, aquestes que no s'han pogut, diguem-ne, cobrir en personal propi. Després precisaré els seus extrems. En qualsevol cas, sí que és important portar a col·lació aquesta sentència del Tribunal Constitucional, aquesta sentència del 2018, que el seu fonament jurídic 132, no sé si és el 132, em sembla molt, molt, molt llarg. Igual és el 13.2. Ja acabaré de confirmar-ho. En qualsevol cas, aquest article va ser validat pel Tribunal Constitucional, el 121, i afirma que, perdó, amb aquest article es vol evitar que la creació dels consorcis suposi contractacions innecessàries de personal que augmentin la despesa pública amb risc de desequilibri de les balances públiques. Afegeix, com que ja s'havia incorporat, que no s'estableix un règim rígid que prohibeixi la contractació, però que únicament tindrà lloc quan no resulti possible comptar amb personal procedent de les administracions participants en el consorci. Per tant, el Constitucional va validar aquest mandat tan contundent que el personal hagi de procedir de les administracions consorciades, precisament amb aquesta idea de que no s'incrementi la selecció, la contractació des del punt de vista extern. Per tant, al meu entendre, aquesta regulació comporta una vinculació a l'administració matriu i la resta d'administracions participants pel que fa referència a la provisió del personal a llocs de treball del consorci gairebé absoluta. Hi ha un mandat normatiu exprés per optimitzar els recursos humans del personal de les administracions consorciades. Però és que fins i tot això obre unes certes expectatives per al personal de les administracions consorciades. No crec que sigui un dret subjectiu perfecte, però sí expectatives en el sentit de que, bueno, en aquell consorci que hi participa la seva administració, bueno, doncs amb les convocatòries que hi hagin, bueno, doncs s'hi podrà presentar. I aleshores això li dona una expectativa que, òbviament, ve a sumar-se a la més
jurídicament vinculant, com és aquest mandat normatiu exprés per optimitzar aquests recursos humans. En tot cas, hi ha una excepció, estem parlant d'aquells consorcis que a 1 de gener del 2014, quan va entrar en vigor la llei, l'ARSAL prestessin serveis mínims, aquest sí, en relació amb l'article 26 de la llei de base, serveis mínims, d'acord amb la disposició adicional 13, aquesta sí que poden seleccionar personal propi. La resta s'han de mutllar aquesta contundència que s'expressa. Després de moltes reflexions i de uns quants anys de gestió d'aquest mandat, hem arribat a la conclusió, estic parlant fa una estona també amb la directora de serveis de recursos humans de la pròpia Diputació, que el compliment d'aquest mandat tan contundent que estableix la llei ens porta a una certa configuració dual de les places dels llocs de treball dels consorcis. Que fins i tot en el nostre cas, aquesta previsió normativa que està a la llei 40, la vam traslladar als estatuts i efectivament continua dient aquesta qüestió respecte de la provisió per part de funcionaris o laborals. Per tant, la conseqüència lògica, el correlat lògic d'aquest mandat legal i d'aquesta previsió estatutària, que té rang reglamentari, ja ho hem dit, és que la RLT i la plantilla s'adecuïn. La RLT, en el passat es va dir que tenia naturalesa normativa, ja es diu que no la té, que té un contingut bàsicament d'acte administratiu general i, per tant, s'ha d'adequar aquest mandat. No pot erigir-se amb un escull. No, és que aquesta plaça està classificada com a laboral i, per tant, no s'hi poden presentar funcionaris. Perdoni, la llei obliga a que s'obri aquestes dues possibilitats. I, per tant, la possibilitat de l'optimització passa perquè, si les places estan com estan i el lloc de treball està com està. Si l'ocupava un personal laboral que s'ha jubilat i està, diguem-ne, configurat en aquests termes, aleshores la seva convocatòria, que ara immediatament parlaré, té que obrir-se en aquest sentit. Jo soc conscient que això és una previsió agosarada, però jo crec que és la conseqüència lògica. Per tant, aquesta naturalesa dual o funcionària haurà de reflectir-se en la RLT, RLT que, com bé sabem, l'ha d'aprovar el màxim òrgan del consorci. Si passem plana... Gràcies. Aquesta és la realitat davant la vacant que es produeix per jubilació, per excedència, pel que sigui, s'ha d'instrumentar una convocatòria interadministrativa que està reservada al personal funcionari o laboral de les administracions consorciades i, en tot cas, després ja es produirà l'adequació. Si era laboral i qui s'ha presentat és un funcionari, ja farem l'adequació pressupostària corresponent. Però és això, el pressupost, la RLT i la plantilla són instruments que estan al servei del compliment del mandat legal. Què passa si queda deserta? Si queda deserta, la meva proposta és que sigui l'administració matriu o, al seu defecte, alguna de les consorciades, la que adscrigui a funcionari interí. De la bossa que ja tingui feta, en aquest sentit és més ràpid, o del procés selectiu que endegui. Efectivament, estic defensant la tesi de que si queda vacant, es proveeixi des de l'administració matriu o des de qualsevol de les administracions consorciades. Per tant, dintre del compliment del mandat que estableix que el personal del consorci haurà de procedir exclusivament de les administracions consorciades. Certament, hi ha una altra alternativa que habilitaria el consorci per la selecció del personal, òbviament d'acord amb els principis de mèrit i capacitat, no per aquesta contractació directa, com de manera impròpia al·ludeix el precepte de la llei de règim jurídic, ho diu des del 2014. No és que es pugui fer una contractació directa. El que vol dir, o el que s'ha d'interpretar que diu, és que directament el consorci podrà fer la selecció, però no contractar directament. Però ja dic que, en funció de quina sigui l'alternativa, la inclusió d'aquesta plaça a l'oferta pública, si s'ha seguit l'opció A, serà la de l'administració matriu, i si s'ha seguit la B, haurà de ser la del consorci, la qual cosa no deixa de ser una excepció que, aleshores, des del punt de vista funcional, pot plantejar alguns problemes. Bé, aquest és el plantejament al qual hem arribat després de diversos anys d'intentar gestionar el personal dels consorcis, contrastant-lo amb la regulació que es fa a la llei de règim jurídic de 2015 amb els termes expressats.
En tant que entitats que integren el sector públic, passa un altre tema, els consorcis se subjecten naturalment en matèria personal a les limitacions previstes a la normativa pressupostària i les previsions de pressupostos generals de l'Estat. Per tant, dels increments retributius que s'estableixen. Per cert, que pensin sempre que els esments que es fan als consorcis respecte de les taxes de reposició, etc., no són pels consorcis de règim comú. Són, en tot cas, pels consorcis que poden tenir personal propi. Perquè els consorcis de règim comú són els que estic, diguem-ne, comentant amb el sentit de que han de procedir exclusivament de les administracions consorciades. Bé, ara un aspecte molt complex, que és el que fa referència a l'exercici de les funcions públiques i a la problemàtica del personal laboral. Bé, amb això hem de ser realistes i aquí hi ha una referència a l'article 92 al final de del paràgraf, de l'article 92 de la Llei de Bases, hi ha la sentència del Tribunal Constitucional del 1987 que estableix, diguem-ne, una preferència respecte dels funcionaris públics. Conceptualment jo podria plantejar diferències de criteri, però des d'un punt de vista positiu hem de ser realistes i hem de conèixer que la gran majoria de funcions estan reservades a funcionaris públics. Clar, això contrasta amb una realitat, no? L'existència de personal laboral és molt àmplia i fins i tot en l'àmbit dels consorcis on el personal laboral són la gran majoria, perquè es deia que els consorcis no podien tenir funció pública. Això és un cau de problemes, perquè efectivament quan després ho contrastes amb la realitat, doncs et trobes amb paradoxes. Aquí faig una referència a l'última manifestació, amb la regulació de la Llei de Procediment Administratiu Comú del 2015. L'article 27.1 reserva exclusivament al personal funcionari l'expedició de còpies autèntiques de documents. Que és una tasca que s'ha de dur a terme de manera bastant regular, contínua, que en l'àmbit de les administracions ho pot fer un administratiu, un tècnic mig, però això sí, la llei de procediment ho reserva als funcionaris i això fins i tot ha estat validat per l'OCDE en el sentit que no hi ha, altra alternativa i molts consorcis no tenen personal laboral. Per tant, a les reflexions que he fet abans sobre la provisió des de l'àmbit de les administracions matriu, s'ha de trobar un punt d'equilibri entre el que és, les exigències respecte a aquestes funcions públiques, amb aquesta contundència que els estic transmetint, perquè és la realitat que hi ha, amb, la provisió d'aquests llocs de treball. Per tant, segurament sí, seria més propi dir que hi ha una preferència pel personal funcionari i, naturalment, no podem deixar descartat el personal laboral que està amb aquests consorcis. Després farem una referència també a aquesta realitat. El tema de l'exercici de les funcions de secretaria, com sigui que el consorci ja no és considerat un ens local, a diferència del que passava amb les mancomunitats, ja no és un lloc reservat a funcionaris d'habitació nacional. Això sí, ha de ser exercit per un funcionari, de conformitat amb el que preveguin els estatuts o fins i tot amb el que s'hagi acordat. Per tant, les solucions o les vies serà funcionari d'habitació nacional o delegat del propi opció A de l'administració d'inscripció, del propi consorci, si està adscrit, o d'una altra de les administracions participants. Però això sí, funcionari. Pel que fa a l'exercici de les funcions d'intervenció, estan regulades al Real Decret 424/2017, al qual em remeto. Passa després la referència als càrrecs directius. El mateix que ha dit el meu company s'ha de produir. Aleshores, és problemàtic aquest procediment de provisió. Al meu entendre, quan es tracta amb caràcter definitiu, ha de comportar l'aplicació dels principis de mèrit, capacitat, idoneïtat, publicitat i lliure concurrència, tot i que, i aquí els exposo de manifest, aquesta concurrència normativa, l'article 13 del TREBEP, el 306 del text del 2003, amb la redacció donada recentment a l'any 2020, el 32 bis de la Llei de Bases respecte del personal directiu de les Diputacions i el 85 bis, lletra B, sobre els òrgans directius amb organismes autònoms i entitats públiques empresarials amb els quals, certament, hi guarda una certa identitat de raó. Són quatre preceptes en quatre solucions diferents. I, per tant, d'aquí aquesta controvèrsia sobre quin ha de ser el sistema. En tot cas, els principis ja els he assenyalat respecte de la provisió definitiva, sense perjudici, naturalment, de solucions provisionals que es puguin adoptar. Sobre el personal directiu, també s'ha de recordar que la disposició addicional número 12 estableix quan es classifiquen en els tres grups les entitats del sector públic de cada administració, aleshores també s'han de fixar els límits retributius. Límits retributius serien els topalls de cadascun d'aquests tres grups. Jo crec que sense anar més enllà, que per cert, algun autor
Castillo Blanco, dels que cito a la biografia, revela contra aquesta possibilitat de que una de les administracions, encara que sigui la descripció, pugui decidir respecte d'aquests aspectes. Certament, la realitat hauria de portar que fos, òbviament, un aspecte consensuat amb la resta d'administracions consorciades. Passem a la pàgina següent. Aquí parlo, amb els últims dos aspectes de personal, la indemnitat del personal laboral existent als consorcis a l'entrada en vigor de l'ARSAL. Quan va entrar en vigor l'ARSAL, representants de la doctrina, fins i tot representants significatius, van concloure que el personal laboral de les entitats dels consorcis havia de ser acomiadat perquè no complia amb aquest requisit. Aquesta afirmació contundent no la vam compartir i, de fet, als estatuts dels nostres consorcis hi ha una previsió de que el personal existent a 31 de desembre del 2013, quan entra en vigor, naturalment que continuarà prestant els seus serveis i hi ha un reconeixement dels drets que tingués respecte del seu futur professional. Això ve avalat, per altra banda, pel fet de que la pròpia l'ARSAL establia amb criteris de futur i, a més, tampoc establia previsions normatives transitòries. El mateix que ha dit respecte del personal eventual, Isidre Martí, s'ha de dir respecte dels consorcis. El que passa és que bona part dels consorcis que es van aprovar en 2014-2015 es va fer ressò d'aquesta prohibició del personal eventual i aquests estatuts estableixen la prohibició de que el consorci tingui personal eventual. Clar, això es deia en el seu moment perquè el 104 bis ho prohibia. Però el fet que s'hagi declarat inconstitucional no li atribueix un aspecte derogatori dels estatuts, sense perjudici de que, òbviament, si es considera que ho poden tenir, es modifiqui. Per tant, si els estatuts no diuen res i es volen crear, jo crec que els consorcis, el personal eventual, no hauria de ser-hi, més enllà de les solucions amb les que siguin molt grans, però jo crec que són àmbits, i en tot cas per això estan les administracions territorials, que és el seu àmbit lògic. Però més enllà d'això no hi ha prohibició, per tant, no es podria negar la seva possibilitat. Ara bé, si els estatuts contenen aquesta prohibició, com és el cas d'alguns dels estatuts que he consultat, en tot cas, si es vol tenir, s'han de modificar aquestes previsions. Bé, respecte del règim patrimonial i de contractació, intentaré anar ràpid perquè ja comença a ser una mica tard. El patrimoni, en tot cas, la derivació és cap a la legislació pròpia del patrimoni dels ens locals, per tant, legislació bàsica, 33-2003, i el reglament de patrimoni de l'any 88. És cert, els consorcis poden tenir, diguem-ne, béns demanials o patrimonials, els demanials, el que estiguin adscrits al servei o a l'ús públic, el patrimonial que hagin adquirit, i, a més, tenen, diguem-ne, els béns adscrits per part de les administracions consorciades, que conserven la seva titularitat originària i, en tot cas, el consorci té sobre ells facultats de conservació i utilització per al compliment de les finalitats que es determinin en l'adscripció. Per tant, no poden disposar-ne d'ells. Aquesta figura, per altra banda, de l'adscripció és bastant comuna amb els consorcis, perquè les administracions titulars no acostumen a procedir a la seva transferència efectiva o total. Va la contractació, res més a dir que el fet de que, com es consideren administracions públiques, se'ls aplica íntegrament la legislació reservada o prevista a la llei de contractes del 2017 per les entitats locals. Passem a continuació, ja encara en la part final, el que és l'exercici del dret de separació i dissolució dels consorcis. Si poden passar, sisplau, la pàgina. Gràcies. No. Encara hi ha una altra previsió, si tens raó. El règim pressupostari de comptabilitat i control econòmic o financer. Bé, la llei de règim jurídic estableix que als consorcis els correspon el règim de pressupostació, comptabilitat i control de l'administració pública d'adscripció, sense perjudici, naturalment, a la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. De fet, hi ha una extensió a les funcions de la intervenció que està al Real Decret 427, que jo crec que hauria d'haver obligat a una adequació del text refós, perquè el text refós d'Hisendes Locals del 2004, quan parla d'aquest exercici de la funció interventora, no inclou els consorcis. Per tant, jo crec que s'hauria d'haver modificat el text refós. Està directament al Real Decret, que és una norma que té rang reglamentari,
però jo crec que hauria d'estar emparada el text refós de la llei d'Hisendes. És cert que es parla del control de la... però parla del control de l'administració pública d'inscripció. Més enllà d'aquesta aquesta manca d'emparament, el que sí que és cert és que es diu que per determinar financerament les administracions consorciades es tindran en compte tots els compromisos, els estatutaris, els convencionals, els desembolsaments efectius. Bé, això lliga una mica amb el tema aquell de la possibilitat de canvi d'inscripció, que és absolutament inconvenient. No? L'altra previsió és sobre que s'ha de fer auditoria dels comptes anuals. I la quarta, estem seguint l'ordre legal, aquesta frase enigmàtica, quan la vaig llegir, i què vol dir això de que els consorcis han de formar part dels pressupostos? No diu que els pressupostos dels consorcis hagin de formar part dels pressupostos, sinó que els consorcis, és a dir, la figura, l'ens, han de formar part dels pressupostos. I afegeix, s'han d'incloure en el compte general de l'administració pública d'inscripció. Bé, és una frase absolutament impròpia, imprecisa, incorrecta. Si més no, ha donat lloc a la polèmica de si els pressupostos dels consorcis havien de ser aprovats per l'administració pública d'inscripció. Jo entenc que no, que els ha d'aprovar l'òrgan superior del consorci, d'acord amb el procediment previst al text refós, i aleshores una administració en aquest sentit que actua de manera autònoma. En tot cas, el pressupost de l'administració d'inscripció es donarà compte dels pressupostos dels consorcis. De fet, els primers anys vam parlar amb el Ministeri, el Ministeri va dir que sí, que s'havien d'aprovar. Després van canviar el criteri. Això obeeix a una regulació imprecisa, que és una llàstima perquè la sala es va gestionar durant molt temps i la tramitació parlamentària es va posar de manifest aquesta imprecisió i no es va corregir. Per tant, la problemàtica es manté, tot i que jo crec que efectivament han de ser aprovats pels propis consorcis. Diferent és el tema del compte general, que aleshores sí, des d'un punt de vista ja més pràctic, s'ha aprovat el pressupost, s'ha executat, després hi haurà la liquidació i aleshores sí que s'incorporen al compte general de l'administració pública d'inscripció. Finalment, com ja s'ha anticipat, poden tenir aquesta potestat tributària financera, tributària referida a les taxes i a les taxes. Eventualment podrien tenir contribucions especials, però no és normal, i la potestat, si més no, també referida als preus públics. Passem a continuació. Estem ja, com hem tingut aquell problema amb la presentació, bueno, doncs els hi demanaré una mica més de temps, si més no per acabar, no em queden gaires. Queda aquesta primera part sobre l'exercici del dret de separació i dissolució, que si els sembla passaria una mica més ràpid. En tot cas, és una regulació molt, molt, molt detallista, que aleshores el que vol fer és assegurar, bueno, doncs que efectivament es pot realitzar aquest dret de separació. Òbviament, el Consorci és una entitat voluntària i, per tant, qui es vulgui separar ho vol fer, però això sí, complint amb els seus requisits. I aleshores estableix, si passem plana, hi ha altres previsions. Gràcies. És obvi que si qui vol marxar és l'administració d'inscripció, bueno, doncs s'haurà de, diguem-ne, establir quina és l'administració que es manté, òbviament. Si l'administració d'inscripció, que és la més important, doncs vol dir que se separa, bueno, doncs s'haurà de resoldre si continua el consorci i, si més no, quina és l'administració que en resultarà l'administració d'inscripció. Després hi ha també les previsions sobre la dissolució. Ja ho he dit diverses vegades, que la modificació tenia... era una modificació duta a terme pel Ministeri d'Hisenda i, per tant, aquesta obsessió des del punt de vista de l'àmbit econòmico-financer es reflecteix en aquesta... amb la seva regulació. Bé, passem plana. En tot cas, ja dic que no és molt precisa i, per tant, amb una remissió genèrica jo crec que és suficient. Hi ha una figura última que també és útil, la possibilitat de que les entitats consorciades, estic a la determinació quarta, puguin acordar amb la majoria que estableixin els estatuts, oferta de previsió, per unanimitat, la cessió global d'actius i passius. Efectivament, quan amb un consorci, els serveis que estava fent el succeeixi un altre consorci o una administració de les consorciades, es pot, diguem-ne, fer aquesta actuació que seria més operativa, més ràpida, de la cessió global d'actius i passius. I amb això arribem, per últim apartat, sobre les relacions consorcials i mesures de coordinació i assistència, que li volia donar una mica de joc, perquè en definitiva és un dels aspectes potser més complexos. Les relacions consorcials
bàsicament són dues. Les relacions entre les administracions consorciades i les relacions entre el consorci i les administracions consorciades. Quan a les primeres, les relacions entre les administracions consorciades, el ROA es diu que s'aplicaran les normes reguladores de relacions interadministratives. Correcte, perquè en definitiva estem en relacions bilaterals entre les entitats que s'han consorciat, aquesta relació amb respecte a les seves competències, etc., en pla d'igualtat. També hi ha una referència aquí al que seria la distribució interna de la responsabilitat patrimonial subsidiària. El supòsit de que, en un moment donat, s'ha produït un fet lesiu, el consorci no pot, diguem-ne, fer-ne front, i aleshores la responsabilitat patrimonial no es perd, és subsidiària, sempre el creditor sempre tindria, passa a les administracions consorciades. Jo suggereixo, de fet, amb el redactat del Consorci de les Drassanes a Llogenfer, que s'estableixi una regla, perquè si no regeix la solidaritat. La solidaritat és molt inconvenient. En tot cas, una regla que sembla proporcionada és precisament que aquests efectes econòmics vagin a parts o quotes proporcional a la representació que les entitats tenen en el si de l'òrgan plenari. De manera que aquella representació, on hi ha una que té una mica més de representació i els altres té 3 vots, l'altre en té 2, l'altre en té 1, bueno, doncs aleshores, en funció d'aquesta atribució, que hi hagi, que sigui la regla després per assumir, bueno, si és el cas, aquesta responsabilitat patrimonial subsidiària. Quan a les que tenen lloc entre el propi consorci i les entitats que l'han constituïda, efectivament, hi ha un paper especial de l'administració d'adscripció. Si passem plana, tindrem a la següent pàgina, sisplau. Gràcies. Així. Hi ha una altra... Així. Així. Efectivament, aquesta. Hi ha una altra manifestació normativa, i és que, efectivament, entre les administracions consorciades es produeix una certa mecanisme de cooperació horitzontal que s'articula amb el conveni, que fins i tot es, diguem-ne, materialitza amb el que és el propi consorci. El consorci és una manifestació de la cooperació horitzontal. També, i aquesta era una de les altres esmenes que incorporava a la presentació i que estarà a la presentació definitiva, també fins i tot pot tenir després una manifestació de la cooperació vertical, quan al final aquests ens consorciats que han constituït el consorci com a manifestació d'aquesta cooperació horitzontal, a més, utilitzen el consorci com a mitjà propi. És un tema no exempt de complexitat, però és possible que sigui mitjà propi de les administracions consorciades. En qualsevol cas, el tema aquest de les relacions entre l'entitat consorciada, entre el consorci i les entitats consorciades, és un aspecte molt complex. Té una dimensió objectiva que augmenta en funció dels tràmits o fases que s'han de seguir i, naturalment, una dimensió subjectiva respecte dels membres o parts que intervenen. Jo a vegades ho he dit, que aquestes relacions des del punt de vista científic són apassionants, des del punt de vista de la gestió, diguem-ne, a vegades són angoixants, com a mínim són complexes. Les relacions que es produeixen, en tot cas, entre el consorci i les entitats que l'han constituït no es mouen al pla d'igualtat. No, el consorci és una entitat vinculada. I amb això, aquí recordis, aquí falta un apòstrof entre la I i la S, que la llei de la jurisdicció de contenció administratiu, l'article 20, estableix, diu, que no poden interposar recurs contenció administratiu contra l'activitat d'una administració pública les entitats de dret públic que siguin dependents o estiguin vinculades a l'Estat, comunitats autònomes, entitats locals, respecte de l'activitat de l'administració de la que depenguin. En tot cas, es clou que serien les administracions independents, tipus agència de protecció de dades, i la resta d'independents, que no és el cas, òbviament, dels consorcis. Per tant, els consorcis, des del punt de vista d'aquesta mena de rebel·lia cap a les administracions consorciades, des del punt de vista de la jurisdicció, se'ls nega aquesta possibilitat, perquè són administracions, són administracions públiques, però són personificacions instrumentals i en aquest sentit estan subordinades en aquest sentit. Fins i tot no arriben a ser relacions de jerarquia, però, diguem-ne, no són tampoc de bilateralitat. Seria una mena de tertium genus entre aquestes dues possibilitats, la de jerarquia i la d'igualtat. Si passem plana, i ara sí que arribem a la penúltima, transparència, és una proposta de gestió una mica des del punt de vista de la positivitat, perquè els consorcis gestionen serveis públics i, per tant, han de poder dur a terme aquestes activitats, i és una proposta de gestió, la portem a la Diputació ja des d'abans de l'any 2000, per tant ja té
doncs aviat farà 25 anys. És una proposta de gestió que, en tot cas, es tradueix amb les màximes següents. I el que propugna és que els consorcis aprofundeixin en la seva especialització, pel que sigui, per l'àmbit de la cultura, per l'àmbit de l'esport, per l'àmbit de la promoció econòmica, de manera que se'ls quedin rellevats d'haver d'assumir les tasques i funcions generals, és a dir, la contractació administrativa, la selecció de recursos humans, la logística, etc. A partir de l'articulació de les mesures de coordinació i assistència des de l'administració d'adscripció, en principi, podria ser també des d'altres administracions consorciades, però lògicament la descripció està cridada a desenvolupar un paper més essencial. De manera que aquesta administració d'adscripció assumiria aquestes tasques de funcions generals, de contractació administrativa, de recursos humans, de logística. Això provoca un doble efecte positiu. Allibera recursos i mitjans al propi consorci i, des del punt de vista de la matriu, singularment des de la perspectiva de les secretaries, de les intervencions delegades, etc., bueno, pues, diguem-ne, assegura una correcció perquè, bueno, efectivament, la contractació administrativa, la selecció de personal, són temes molt específics, molt complexos, i portar-los des del consorci és molt difícil que es puguin portar bé, i aleshores sempre sorgeixen problemes i ja tenen problemes les administracions, els municipis, amb els seus serveis centrals més o menys especialitzats, doncs, excuso dir-ho, amb el cas de les personificacions. De manera que, sobre aquesta base, bueno, a la Diputació hem desenvolupat tot un seguit d'instruments perquè, òbviament, això té que tenir una cobertura jurídica. Aquesta cobertura jurídica la tenim, per una banda, en els estatuts dels consorcis i també, si més no, amb el reglament orgànic de la pròpia Diputació de Barcelona. I, en tot cas, això es vehicula, a vegades, si són actuacions materials, no cal, però si són actuacions més formals, amb l'encàrrec o en comanda de gestió, l'administrativa, és a dir, la que està a la llei de règim jurídic, articles 11 i 9 i a la llei 26-2010, per exemple, en l'actuació de la mesa de contractació, que du a terme actuacions medials, el consorci aprova l'expedient de contractació, però la selecció des de la rebuda de les ofertes i la celebració en electrònica de la mesa de contractació, etc., això ho fa la mesa de contractació central, la mesa de contractació de la Diputació. Òbviament, l'informe doncs, l'hauran de fer des del consorci, però acabaria, diguem, amb la proposta d'adjudicació, si més no feta per la pròpia mesa. Naturalment, s'ha de respectar bueno, el que són els principis pressupostaris, perquè aleshores el pressupost està al consorci, però aquesta actuació medial molt important de la mesa de contractació la duria a terme la mesa de contractació. I això es pot replicar amb la selecció de personal, amb les... Eventualment, quan l'actuació no pugui, diguem-ne, derivar-se en l'àmbit de l'encomanda de gestió, haurà de ser el cas de la delegació, això sí, des del consorci cap a la matriu. Bé, passem a l'última de les transparències. Moltes gràcies. Amb aquestes referències estatutàries a altres instruments. Aquí, bueno, òbviament, són els documents que jo conec, que nosaltres coneixem, amb els quals hem treballat, hi ha els estatuts del Consorci de les Drassanes Reals i Museu Marítim, que és un consorci integrat doncs, per la Diputació, per l'Ajuntament de Barcelona i per el Port Autònom, l'organisme de l'Estat, i aleshores aquests estatuts del 2016, per tant, ja adaptats a les últimes modificacions normatives. Una referència al preàmbul, no ho he dit abans, però el preàmbul és útil des del punt de vista de la presentació del consorci. Els estatuts són una norma i, per tant, tenen un llenguatge naturalment jurídico-administratiu, etc. El preàmbul es pot explicar bueno, doncs, quina és la història d'aquest consorci. Precisament, si estem, en el cas que els estic esmentant, les drassanes amb una història tan llarga, remunta a l'edat mitjana, doncs, el preàmbul és el lloc idoni per fer aquestes reflexions i, fins i tot, és la carta de presentació del consorci. A l'article 5 es recollen les potestats i les prerrogatives amb els termes que he assenyalat, a les articles 7 a 19 els òrgans de govern i de gestió, del 20 al 26 el funcionament dels òrgans col·legiats, 30 a 35 aquestes relacions amb els ens consorciats, aquesta que he explicat en l'última part, la responsabilitat patrimonial, l'article 37, i el règim de personal, articles 38 a 40, amb els termes que ja he explicat. El seu correlatiu al reglament orgànic, ja data de l'any 2003, amb aquestes mesures d'assistència respecte dels consorcis. A la lletra C, aquests links els poden vostè, els portarà el anunci publicat en el butlletí oficial de la província, el que seria, diguem-ne, el mostruari, les activitats
que es poden fer per compte dels consorcis, això sí, també obertes a altres ens participats per part de la Diputació, la mesa de contractació, la selecció de personal, etc. I, finalment, una referència a l'article 9.2 dels Estatuts del Parc Agrari del Baix Llobregat, que té aquesta previsió sobre el vot ponderat quan feia referència al manteniment de l'equilibri entre les diferents parts. Bé, amb això acabem. Tenen després una referència bastant extensa sobre la biografia, en aquest treball, en el seu moment, aquest estiu del 2021, hem fet sobre el cas d'aquests consorcis. Queda a la seva disposició per a qualsevol qüestió que puguin fer. Ara sí que ja crec que podríem treure la presentació i no sé si jo puc obrir, suposo que sí, el que serien les qüestions. Sí, tens diverses qüestions, preguntes i respostes. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies per la ponència, molt aclaridora, com sempre. Bueno. Tens les preguntes? Veure, si no les trobes, tu les llegiria jo. No, ja les veig. Ja les veig. L'objecte del consorci hauria de ser concret o pot encabir activitats genèriques tipus nova rurtalita? No de l'hortalita, no sé ben bé què vol dir. Impuls a noves tecnologies, resposta al repte demogràfic i també qualsevol altra naturalesa anàloga. Bé, el punt d'equilibri òptim és aquell que atén a les exigències del rigor jurídic, però tampoc, suposa un escull a l'activitat. Jo crec que han de ser concretes. Pel que diu aquí, imposa les noves tecnologies, resposta al repte demogràfic, em sembla que té un nivell de concreció acceptable. I, en tot cas, al final, qualsevol altre que directament o indirectament afecti, tingui a veure. Jo crec que això suportaria, el rigor jurídic. Òbviament, no poden ser molt, molt genèriques. La regla que s'ha assenyalat abans sobre que les mancomunitats ho poden tenir-ne totes, en què efectivament es confonguin amb les amistats consorciades, però sí que és cert que una certa flexibilitat ha de tenir. Una altra pregunta. M'han presentat una proposta de consorci amb un objecte que comprèn aquestes accions que em semblen força difuses, que és el que es diu abans. Bé, òbviament, si el seu criteri és que són difuses, doncs aleshores exigeixi que hi hagi una major concreció. En tot cas, doncs que sigui més una descripció detallada i sense perjudici d'un aspecte al final que pugui ser, establert amb el rigor jurídic. Diu, pel que fa al personal anterior a la llei 40, es pot acollir la llei 30/12/2021, reforma, llei i estabilització? Jo crec que efectivament és una realitat, clar, o sigui, la llei, l'Arsal arriba quan arriba, és a dir, el 30 de desembre del 2013, i cau en una realitat que, fins a aquell moment, estava les seves dinàmiques pròpies. Hi havia ofertes públiques d'ocupació dels consorcis. Nosaltres les havíem fet amb tota normalitat, que a més era la regla general, teníem personal laboral, amb la problemàtica que ja he posat de manifest. De manera que, efectivament, clar, amb els nostres consorcis tenim personal fix, el que havia estat resultat seleccionat amb les ofertes públiques d'ocupació, i el personal temporal, el que estava ocupant llocs, aquelles previsions dels contractes laborals d'interinatge, aquests que estan cridats a desaparèixer, etc. Un problema més, els molts que ja tenim en l'àmbit dels consorcis, que haurem d'intentar resoldre com puguem. Però, efectivament, aquest personal, que aleshores era temporal, tenia naturalment dret a la seva provisió definitiva, a la seva selecció, més ben dit, definitiva, amb les ofertes públiques. Per tant, els consorcis hauria d'haver una oferta pública, si em permeten l'expressió, escombra, és a dir, aquella que agafés tot el personal temporal que hi havia en publicar-se la llei de l'Arsal. El problema és que s'ha trigat molt. La mateixa problemàtica que hem tingut als ens locals, amb tots aquests anys de dubtes, primer prohibicions, després dubtes, després incerteses, que si el decret llei, que si la seva convalidació, etcètera, etcètera, etcètera. Jo crec que, efectivament, alguna solució se li ha de donar
aquell personal i aleshores seria l'execució d'aquella oferta pública amb aquell personal que a 31 de desembre del 2013 tenia caràcter temporal. Clar, si després s'ha incorporat, és l'opció que hem vist abans. Clar, si al final s'ha fet ús d'aquella solució excepcional, tal, tal, que diu la llei, doncs aquest personal també té dret a que es faci una oferta pública, òbviament amb totes les exigències i en funció de la realitat temporal que hi hagi, pues d'acord amb les últimes previsions normatives que s'hagin produït. Per tant, sí que crec que efectivament estarien dintre, ara no entro amb la lletra petita, però sí dintre del que seria les normes aquestes que s'han establert, bueno, pues per donar sortida a tot aquest personal interí que tenim en l'àmbit del subsistema local. Continuem. Antoni Pérez. Quin règim de recursos té els acords del Consorci? El normal, com a personificació, en recurs d'alçada envers l'administració dominant. Bé, una pregunta, meu company. Salutacions. Depèn del que diguin els estatuts. Al meu entendre, en termes generals, no hauria d'haver una alçada cap a les administracions d'adscripció o dominant. Jo crec que això és predicable respecte dels organismes autònoms i entitats públiques empresarials. Jo crec, com a mínim, els nostres estatuts, el que s'estableix és que els actes dels òrgans del Consorci esgoten la via administrativa. Eventualment, crec jo que es podria arbitrar una alçada, doncs no sé, dels actes de la direcció general respecte de la presidència del Consorci. Però en termes generals, jo crec que jo no seria partidari. Clar, si s'estableix els estatuts tenen rang reglamentari, mentre no siguin derogats, això es regularia. Però em sembla que seria atorgar-li a l'administració dominant o a l'administració d'adscripció un paper que segurament depassa els seus àmbits. No està establert a la llei 40 i, per tant, posar-ho als estatuts em sembla que depassaria una mica els termes de la certa normalitat. I en cas que tots els partners són municipis, mancomunitat o consorci? Aquesta és una pregunta que em van fer molts anys a la universitat, me'n recordo, diu, si un consorci diu està integrat i marxa al Consell Comarcal i queden municipis, vas a ser una mancomunitat. No sé, jo crec que, clar, estaríem en una... Depèn del cas. Clar, tampoc crec que, diguem-ne, la regulació dels consorcis resulti pels municipis més convenient que la de les mancomunitats. Més enllà de tot el rosari d'actuacions amb la seva Constitució, que ja ens ha parlat l'Isidre, jo crec que estan més enrobustides les mancomunitats que els consorcis. Per tant, si tots són municipis, la via natural jo crec que hauria de ser la de les mancomunitats. Qüestió diferent pot ser que si té vocació de que s'incorporin altres entitats, bueno, doncs aleshores, però en principi, diguem-ne, si són tots municipis han de ser mancomunitats, ja dic, excepció feta d'aquesta vocació de definitiva. Marta Felip, salutacions també. El fet que ara sigui possible incorporar consorci a entitats privades, però que s'especifica que el consorci no pot tenir ànim de lucre, fa entendre que un consorci no pot exercir activitat econòmica en lliure concurrència amb una iniciativa privada, encara que sigui vinculada a l'interès públic? Bé, la pregunta, com que la seva autora és tan il·lustrada, té molta de retranca. Clar, sembla incompatible que hi hagi ànim de lucre amb activitat econòmica en lliure concurrència. Clar, són supòsits que van en paral·lel. O sigui, l'activitat econòmica en lliure concurrència, no sé, aspectes com festes esportius, etcètera. Clar, això seria també com el fet de les fundacions poden tenir ingressos? Sí, naturalment, les fundacions públiques, ara me'n vaig a un altre àmbit, no? Poden tenir ingressos, etc. El que es prohibeix amb les fundacions és repartir beneficis, que en tot cas han de, diguem-ne, reinvertir-se en l'àmbit de les pròpies fundacions. Bé, doncs, extrapolant aquesta reflexió que he fet respecte de les fundacions, en el cas dels consorcis, en general, clar, és que, o sigui, l'afirmació que fa la llei és una afirmació voluntarista, però crec que s'ha de contextualitzar en què tots els consorcis no han de tenir ànim de lucre, perquè és obvi que els consorcis integrats per administracions públiques i els consorcis integrats per administracions públiques més una entitat privada, si la llei diu que no han de tenir ànim de lucre, crec que això mateix s'ha de predicar respecte dels consorcis amb entitats públiques.
Per tant, en principi, cap dels consorcis hauria de tenir ànim de lucre, que trasplantat a l'àmbit de les fundacions seria el fet que no poden repartir beneficis. Òbviament, els consorcis no poden repartir beneficis. Els consorcis, en tot cas, sí poden dur a terme una activitat econòmica en lliure concurrència, una activitat econòmica en lliure concurrència, crec jo, naturalment seguint l'expedient complicat, etc, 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 però el que no hi hauria, crec jo, seria, diguem-ne, doncs tot els seus rendiments haurien de redundar, diguem-ne, en l'àmbit del consorci. De tota manera, l'activitat econòmica és un tema, òbviament, ja es diu, en lliure concurrència, mai en cas de monopoli. Per tant, de tota manera, la diferència de l'activitat econòmica en lliure concurrència dels serveis públics econòmics és una diferència conceptualment no fàcil d'establir. Altra cosa és que estigui, diguem-ne, més regulada en preceptes diferents. I en aquest sentit, jo crec que fent l'expedient, jo crec que amb totes les garanties i els etiuts de comissions i representació de tots els membres, etc, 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 informacions públiques i tal, jo crec que no hauria d'haver, diguem-ne, inconvenient. Altra cosa és aquesta presència de les entitats privades, però és que la presència de les entitats privades, si em permeteu l'expressió, jo crec que planteja més problemes que beneficis pugui aportar. Jo crec que fins i tot des d'un punt de vista de la col·laboració amb entitats privades, quasi és més pràctic fer un conveni de col·laboració amb totes les seves exigències que incorporar-les amb el propi consorci. De fet, ja que m'ho pregunteu, en un dels nostres consorcis, el Consorci del Parc del Foix, que en el seu moment vam incorporar a la Fundació de Vertis, la Vertis de l'autopista que passava, la Fundació s'hi va incorporar, i era una fundació, per tant, era una entitat sense ànim de lucre, vam prendre la prevenció, aquella que us he comentat abans, sobre l'exercici de la potestat sancionadora, perquè com el Consell de Garanties Estatutàries va dir que no podien exercir-la, doncs ja ens vam prendre aquesta cautela i, per tant, bueno, vam dir que l'exercici de la potestat sancionadora es duria a terme per part dels municipis si afectava el territori o per part de la Diputació si afectava els serveis. Per tant, jo crec que aquesta previsió d'incorporar entitats privades als consorcis es fa en un sentit ampliador, però jo crec que planteja problemes. Planteja problemes des del punt de vista de la selecció, planteja problemes des del punt de vista de els interessos concurrents i planteja també problemes fins i tot un mitjà propi. Si han dit que les societats que tinguin encara que sigui una mínima participació privada no poden ser mitjà propi, si és la societat, un consorci amb una entitat privada tampoc podria ser, diguem-ne, amb aquesta mateixa línia. Ja ho sé que estic, diguem-ne, extrapolant el que diu la llei de contractes, però sembla lògic que si dona aquella prohibició en un sentit tan contundent com el que fa la llei de contractes respecte de les societats, això també s'hagués d'incorporar les entitats privades, sobretot si són amb ànim de lucre. Si són sense ànim de lucre, doncs també seria un tema, diguem-ne, analitzar. Quan s'indica la llei de bases que el consorci no pot demanar més recursos als previstos i no, mira, entenc que no impedeix que les administracions adscrites puguin fer una aportació extraordinària perquè el consorci dugui a terme un projecte concret nou. Això seria la lògica. Clar, el problema és que no ho diu la llei de bases, això. I diu el que diu. Clar, en principi, els recursos dotats inicialment són per a unes actuacions concretes. Si aquestes actuacions s'amplien, sembla que ha d'haver una aportació extraordinària. Jo crec que això es pot defensar, perquè si no, diguem-ne, estàs condemnant el consorci, diguem-ne, a no créixer mai, o a si creix, diguem-ne, que sigui deficitari. Jo crec que això es pot defensar. Hi ha més preguntes anteriors. Ah, sí? Sí, si tires enrere. Al principi de tot. Sí, la primera és de la Beatriz Julve. Sí, sí. Podem entendre que es compleix amb el requisit de determinació del règim d'inscripció exigit als estatuts si no s'especifica expressament, però si es recull tots els aspectes de vinculació a l'administració d'inscripció? Podem entendre que es compleix amb el requisit de determinació del règim d'inscripció exigit als estatuts si no s'especifica expressament, l'administració d'inscripció? No sé ben bé què vol dir. No acabo d'entendre. O sigui, el règim d'inscripció, diguem-ne, afecta el que estableix del règim comptable, pressupostari, personal, tal, tal, tal. I aquesta és les previsions legals. Hi ha una discussió amb la doctrina, amb el sentit d'aquells aspectes que no estan expressament
detallats a la llei 40, si s'ha d'aplicar el règim de l'administració d'adscripció o no. Inicialment, diguem-ne, hi havia una certa tendència de la doctrina a considerar que sí, però la sentència del Tribunal Constitucional, ja la afegiré després amb la versió última, va dir que no, que les previsions són reservades a aquests aspectes que expressament preveu la llei 40. Per tant, si no es diu res més a la llei 40, els estatuts poden establir en els aspectes no previstos quin serà el règim jurídic. I els posaré un exemple. Això a Catalunya segurament no passa, però en altres àmbits d'Espanya sí. S'han trobat, en el cas de Múrcia o el cas del Principat, Astúries, etc., diversos llocs d'aquí, eren consorcis locals perquè estaven integrats per 15, 20, 25 ens locals i per la comunitat autònoma, que aleshores resulta que la suma de les administracions locals pues, suposaria, no sé, el 85% del consorci, però l'administració de la comunitat autònoma té el 15%, o el 10%, o el que sigui. És a dir, té la participació majoritària dintre de tot el conjunt, tot i que sigui minoritària. Bé, doncs aquests passen a estar adscrits a la comunitat autònoma i aleshores, clar, no els hi queda més remei que efectivament el règim pressupostari, el règim que estableix la llei sigui aquest, que els hi porta uns problemes molt... Durant aquest estudi que vaig fer vaig entrar en contacte amb diversos secretaris que diuen que efectivament és un problema, però en canvi, com que el règim de funcionament dels òrgans no està entre els aspectes de tallats, sí que és possible aleshores establir els estatuts que el règim de funcionament serà el dels ens locals. Per tant, tenim uns consorcis allà que des del punt de vista de funcionament és de règim local, que és el que estaven acostumats perquè la majoria són ens locals i perquè els secretaris eren funcionaris de l'habitació nacional, i en canvi amb els aspectes que expressament estan regulats a la llei 40, allà, diguem-ne, són els que toquen, és a dir, patrimoni, comptable, etc., i personal, que són el de l'administració d'adscripció. No sé si era aquesta la pregunta. Si la pregunta era el fet que no s'esmenti expressament l'administració d'adscripció, jo crec que hi ha de constar-hi. En tot cas, és una modificació puntual dels estatuts i crec que hauria de constar. Antoni Pérez em diu, entenc que la suspensió de regles fiscals permet entrar en un consorci malgrat el que diu. Clar, aquesta no és una norma econòmica i, per tant, s'entendria que no si està suspesa. Clar, bueno, és el que hem dit. Certament és aquesta. Efectivament, quan no regeixen, doncs no hi ha pla econòmic, i si no hi ha pla econòmic, no hi ha escull. Si hi ha igualtat de la resta de criteris d'existència de vot ponderat, podrà terminar el règim d'inscripció? Jo crec que sí. Clar, o sigui, és que, en definitiva, té una posició dominant. En definitiva, el criteri, més enllà del redactat tan concret que a vegades fa confondre una mica, el que importa és que hi hagi una posició dominant. Per tant, si una administració té dos vots i les altres en tenen un, efectivament té una posició dominant o predominant. És possible canviar el nom del consorci? Sí, clar. El nom del consorci és el seu senyal d'identitat. Per tant, avui es diu d'una manera i demà es diu d'una altra. És convenient, diguem-ne, fer, òbviament, això és una modificació dels estatuts, i a vegades doncs, entre el nou i el vell, bueno, doncs, aleshores s'ha de prendre les teles necessàries. Però sí, amb aquest anàlisi que vam fer, molts consorcis els van canviar la seva denominació. I aleshores, bueno, aquí m'ha tornat a sortir el de les activitats. Certament, el criteri d'especialitat és necessari. Una altra cosa és la major o menor perícia a l'hora de, diguem-ne, establir aquesta activitat, que sí que hauria de quedar enquadrada en un sector concret. No sé si hi ha alguna més. Com els he dit, és un tema controvertit. I en aquest sentit soc crític amb la regulació de l'LRSAL, perquè la regulació de l'LRSAL més semblava encaminada. N'hi ha una al final que ha entrat, Anna Mayans. Sí. De la seva exposició dedueixo que els serveis que presta el Consorci per encàrrec o per delegació al municipi han de ser articulats a través de convenis específics. En el cas dels consorcis de serveis socials, dels quals en soc secretari, hi ha previsió estatutària de les seves competències i els ajuntaments participants demanen serveis al consorci i liquida els preus públics. A veure, o sigui, no voldria que l'esment que he fet al final, diguem-ne,
fes introduir alguns equívocs. El consorci és una entitat que es crea per la prestació d'un servei de dos, de tres, dels que siguin. I, per tant, amb l'execució, o sigui, no és que els ens hagin de fer successives encàrrecs o delegació. Això, en principi, hauria d'estar inclòs dintre del que són les finalitats i les competències del consorci. Això que precisament aquella persona anterior deia que sí, sí. O sigui, quan es constitueix el consorci, s'han de transferir les competències de manera que això serà l'objecte de la seva actuació. L'àmbit de serveis socials, la gestió de l'atenció primària, la gestió dels equipaments esportius, la gestió del museu que sigui. Aquesta és la seva actuació. Altra cosa és la part final que he explicat respecte de les actuacions materials referides a la contractació administrativa, la selecció de personal i altres activitats logístiques. Amb el tema de la contractació administrativa, el plantejament és el següent. Clar, el consorci és una administració pública i, per tant, inicialment, hauria de contractar per si mateix, etc, aprovar els seus expedients de contractació, tenir la seva mesa, etc, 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 etc. No dic que no, però la gran majoria de consorcis són estructures molt, diguem-ne, reduïdes, i aquesta actuació de la contractació, des del punt de vista de la seva complexitat, jo faig la proposta, si es vol, que no és obligatori, però sí que faig la proposta de que això sigui dut a terme per part de l'administració d'adscripció. És a dir, que la selecció de la contractació administrativa la facin els serveis centrals de l'administració, la mesa de contractació concretament. El que passa és que perquè això es faci, diguem-ne, té que haver un instrument jurídic formalitzat. I és, en aquest cas de la mesa, una encomanda de gestió, una encomanda administrativa, que es fa. Per tant, diguem-ne, aquesta és la previsió. Eventualment, els posaria l'exemple perquè quedi clar allò de la delegació. Mentre que l'encàrrec, l'encomanda de gestió serveix en el cas de la contractació administrativa, en un cas concret, el cas del Consorci de Patrimoni de Sitges, que havia d'endegar unes obres de molta gran envergadura, de 10 milions d'euros, etc. No tenia arquitecte, no tenia servei jurídic, etc. Aleshores, escolta'm, clar, eren serveis del Consorci del Patrimoni de Sitges. Per tant, el Patrimoni de Sitges era qui tenia la competència. Ara bé, la contractació i execució de les obres i el control podia fer-se amb un encàrrec, amb una encomanda de gestió? No, perquè l'encomanda de gestió té les seves limitacions. S'havia de fer una delegació des de l'administració, des del Consorci a l'administració matriu, en aquest cas la Diputació de Barcelona, que va adjudicar aquestes obres, controlar-les, tot i així vam tenir tot un seguit d'incidències perquè eren unes obres molt difícils, amb uns edificis més que centenaris, etc. Això és l'encàrrec o la delegació de l'última part. Per tant, en termes de normalitat, el Consorci tindria que tenir dintre del seu àmbit d'actuació el que seria l'actuació de serveis socials. Altra cosa és com s'articulin concretament aquestes actuacions concretes. Aleshores, sí, si aleshores el que passa és que són encàrrecs més contingents, etc. A veure, el conveni no és una figura aliena, ni molt menys, és una manifestació de la cooperació horitzontal i el propi consorci és una manifestació de la cooperació horitzontal. Per tant, el conveni entre les administracions consorciades i el consorci, o entre una administració consorciada i el consorci, és perfectament viable. Fins i tot després, aquest conveni, al seu torn, articula una cooperació horitzontal que té, si és mitjà propi, la característica de cooperació vertical. En tot aquest aspecte, diguem-ne, hi ha una conferència molt bona que va donar amb la Federació de Municipis Carme Civina, i aleshores tracta aquests aspectes. I amb això jo sí que voldria posar de manifest que la regulació de la llei de contractes, en el sentit, suposo que en el seu moment ja va parlar Carmen Alonso al respecte, i fins i tot té tot el seu capítol amb el llibre, de totes aquestes possibilitats que obre la llei, la directiva més que la llei de contractes, perquè en aquest aspecte la llei de contractes es va quedar una mica, diguem-ne, abans de totes les seves possibilitats, i hi ha diversos treballs del professor Huergo que, diguem-ne, posen de manifest totes aquestes possibilitats que té aquesta cooperació horitzontal
i quan s'utilitzi com a mitjà propi vertical del consorci respecte de les administracions consorcials. No sé si amb això li pot ser resultar d'utilitat tota aquesta complexitat que realment té un alt nivell de, efectivament, de complexitat.